Avui, com a tots els divendres, sempre intentem sorprendre'ns, sempre intentem portar conferenciants nous, diferents, que ens porten coses atractives, diferents. I quan vaig sentir parlar amb ell, clar, el títol és el que més m'ha agradat. 28 dies de lluny i meditació, tot el que sentí, tot el que viví. Ai, esto va a quedar bé. Bueno, us explico. Espera, deixem-me posar aquí les ulleres. Estoy un poco cegado. Un poco no sé estar. Me equivoco al saludarlo, es que soy confundido. Bé. Diu, conozco, os lo digo en castellano, pero como lo he escrito en castellano. Yo conozco dos formas de aprender en la vida, una a través del dolor y la otra por el aprendizaje. Y prefiero esta otra. Y todo empezó ya hace muchos años, en el que un día me pregunté qué pasaría si no comía durante un día. Porque en un principio tenía miedo de lo que al no comer me marearía o qué sé yo. El primer día fue duro, ya que la sensación de hambre era insoportable. Pero con el paso del tiempo fui incrementando los días y las pautas, con diferentes métodos como la limpieza de los intestinos con agua salada, otra más potente, la limpieza intestinal del tantra del colon, que dura una semana e incluye una limpieza hepática. Y uso una limpieza que arranca, desincrusta toda la basura acumulada en las paredes de los intestinos, dejándolos como los de un bebé. Pero los resultados son maravillosos, ya que después, en mi caso, la absorción de los nutrientes se triplicó y mi salud mejoró muy notablemente. Y todo lo aprendido me llevó a realizar un ayuno de 28 días para poner a prueba mi capacidad de conservar la energía y la de generarla mediante otros tipos de alimentación como la pránica y espiritual. El resultado fue mejor de lo esperado. La lucidez, la energía, no solo no bajaron, sino que fueron aumentando. Y eso es nuestra conferencia. Ell té un nom personal, però ell li agrada que li diguin Ram Kishna Puri, no es diu així, però ell vol que digués així. Diu, ha vivido desde muy pequeño en la ciudad de les Borges Blanques. Ram Kishna, ni como él le gusta llamarse, es un buscador, un aventurero. Desde joven se interesó por los temas sobre el control de la mente y de las emociones. El camino recorrido ha sido largo y las experiencias inolvidables. Ha recorrido caminos probatorios, en busca de experiencias que lo llevan a una comprensión real de las verdades, sobre el potencial humano, sobre los monjes en la India, visitando templos y mezquitas en Egipto, ha recorrido parte de Estados Unidos, conociendo personas de todas las razas, costumbres, unas sabias y altruistas, otras interesadas. Todo para recabar experiencias y para poner en práctica lo aprendido, porque él siente que cuando realmente te conoces, cuando naturalmente se descubren todas las debilidades, así como todos los potenciales de uno mismo, es fuera del entorno de seguridad y comodidad en el que se habita. Es practicante educador de yoga con más de 14 años de experiencia, nutricionista, meditador de diferentes técnicas y desarrollo personal propio, practicante y educador en la gestión emocional, escritor y filósofo. Es autor de la obra Diario de un buscador, que os aporta aquí los libros, Morgan. Y está preparando una gran obra de 4 volúmenes de nutrición evolutiva, nutrición física, emocional, mental y espiritual. Practicante y cantante de armónicos y mantras, potenciador de la nueva era del ofrecimiento, impartiendo los talleres y charlas gratuitamente con el fin de expandir la consciencia latente en cada ser. Autodidacta, buscador de experiencias y viajero incansable sin religión ni dogmas. De verdad, si hi ha alguna persona que defineix perfectament aquesta simbiosi que us he dit abans, coneixement, més experiència, igual a saviesa, és el nostre company. D'acord? Quan vulguis. Gràcies. Moltes gràcies. No cal dir molt ara, però al final, que potser no plou fer-ho tant. M'emociona. Jo també. No te conoces ni tu, eh? No te conoces ni tu. Molt bé, doncs bona nit. Em dic Ram Kishan Puri, el meu nom al DNI és un altre, però aquest ja el borrarem. I deixarem aquest perquè és el que realment sento que soc, no? Pues, me puc definir tot això amb una sola paraula, que és autodidacta, experiència pura. A mi m'encanta experimentar. I m'agrada experimentar amb mi mateix.
però amb dos branques. A veure, com ho explico això? Soc científic espiritual. M'encanta ser espiritual, però m'encanta tindre els peus a la terra. Cada cosa que he fet, tots els dijunis que he fet, cada experiència que he tingut, el primer que he fet és fer un anàlisi de sang. Comprovar com estava abans del dijuni i després del dijuni. En 28 dies només vaig perdre 4 quilos. Després dels 28 dies, els meus anàlisis de sang només havia perdut la vitamina B12. Tot el que més està igual. Llavors, hi ha una part científica. M'encanta la ciència. A més, soc filòsof, m'encanta filosofar, dir parrafades, d'aquestes són molt maques, però hi ha una part molt de tocar peus a terra, o sigui, no enganyar ni a mi ni a la gent. Què és important? L'important és parlar del dijuni. Hem vingut a escoltar dijuni, que sí? Com passar d'un dijuni, diguéssim, bàsic, a com anar progressant fins a arribar a un dijuni de 28 dies, que el proper serà de 40. Llavors, ja estic fent proves i he aconseguit estar sense res de glucosa, només amb aigua sola, treballant, fent feina, una setmana seguida, sense marejar-se. Llavors, fins a on podem? Quin és el potencial realment que tenim? Només ho tinc jo. Home, també puc ser un privilegiat. Hola, guapes. Hola. Sí, tranquil, com sou de casa. Aquí és la pregunta essencial. Només se pot fer una persona que realment ha nascut per fer-ho? O podem abarcar tots, cada un de nosaltres, podem avançar dintre del descobriment de lo que som i arribar a fer borrades com les que he fet jo? Perquè clar, si li vaig dir a la metgessa, diu, escolta, mira, fes-me un anàlisi que m'aniré a fer 28 dies de dijuni, tu estàs boig, que això no pot ser, que no sé quant, que tindrà de venir a buscar, que no sé quant. Molt bé, dic, tu fes-me'l. Dic que vull saber com estic, que porto 6 mesos sense fer anàlisis, doncs fes-me'l. Bueno, me va fer els anàlisis. I llavors va ser com vaig tornar, després dels 28 dies. Diu, ah, diu, què, al final ho has deixat, no? Dic, no, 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 he acabat als 28 dies i vinc a fer un anàlisis. Me miren dos vegades, diu, tu m'enganyes. Diu, te veus molt bé, no pot ser que portis 28 dies en dijuni. Pues sí, sí, porto 28 dies en dijuni. No m'ho crec. Diu, vinga, anem a fer els anàlisis. I al veure els anàlisis, lo punyetero que va ser, se va agafar la vitamina B12. Però veus, la vitamina B12 ha baixat un 30%. Dic, home, després de 28 dies, el mínim que podia fer és baixar la vitamina B12. Però bueno, no, va ser molt divertit. Ens ho vam passar molt bé, amb la metgessa. Me preguntava coses. I això com ho has fet? I com se pot lograr? I bueno, vam entrar una miqueta al per què primer, no? Per què fer un dijuni de 28 dies? Què porta una persona a fer un dijuni de 28 dies? En el meu cas, superar la por. Des de molt petit he tingut una cosa clara. La por era la meva, diguéssim, la meva pedra a la sabata. Tot el que és por me feia allunyar a tot el que volia aconseguir. Llavors, tenia por el primer dia que vaig fer un dijuni, que vaig fer un esmorzar. Vaig dir, hosti, si no esmorzo, què em passarà? Tenia 12, 14 anys. I doncs no, no, m'han dit que tinc d'esmorzar cada dia, tinc d'esmorzar bé, perquè, i si no esmorzo? Què passa si no esmorzo? I no vaig esmorzar. Me vaig marejar com una sopa. Era més la por de no haver menjat que el mateix que havia passat realment. Allò me va fer saltar una xispa i dir, hosti, vols dir que realment és perquè estava malament o perquè tenia por? I saps que ara faré un dia sencer, però sense por, confiant que estic ben alimentat i que... Clar, aquí hi ha un punt essencial. A part de l'espiritualitat, a part de buscar i indagar, és de saber. O sigui, és important conèixer com funciona el nostre cos. Llavors, quan vaig fer aquell dia, el primer que vaig fer
es averiguar cómo funcionan las proteínas, cómo funcionan los aminoácidos, cómo funcionan los carbohidratos, quiénes las vitaminas, quiénes se necesitan, quiénes no se necesitan, etc. Sí, me voy a comenzar a interesar por la ciencia también. A part, mon germà era molt coco, que cada vegada que li preguntava algo, semblava que tenia un ordinador ficat central i m'explicava coses. Llavors, jo les comparava, no?, amb el que ell me deia. Tal com me veieu aquí, jo vaig fer culturisme durant 7 anys, pesava 96 quilos, aixecava 100 quilos des del terra cap a dalt, llavors tenia una força extraordinària, però tot el que tenia a la musculatura me faltava a la closca, no? Sí, perquè a què porta, no?, a fer això, pues, al descobriment. I per fer culturisme vaig tindre de, pues, tindre consciència del cos, consciència de la musculatura, consciència... O sigui, què vol dir? Que tot el que jo he arribat a fer en aquests 28 dies és una recopilació de més de 20 anys d'experiències. D'experiències en el món de l'esport, en el món de la nutrició... O sigui, tindre una base des del cor, què és el que em fa ser... O sigui, què és el que em fa buscar? Em fa buscar el no tindre por. És que cada vegada que jo tinc por, me perdo la vida. O sigui, sento que me perdo alguna cosa. Fins i tot els meus viatges que faig, tots els faig amb una motxilleta, me'n vaig per als Estats Units, l'últim que he fet, me'n vaig anar per als Estats Units 3 mesos, amb la motxilla, recorrent tot els Estats Units, gastant poquíssim, però sense por, perdent la por. A partir d'aquí, l'alimentació era un factor molt important. I explicaré per què, perquè està enllaçat amb el canvi de vida, no? Jo volia ser lliure. Tenia ganes de no estar dependent de tot el que és material. Viure com salvatge, però viure amb consciència de felicitat. Clar, si me miren els meus companys de fa molt temps enrere, pues, el canvi és substancial, molt apreciable. Vaig anar amb un viatge a Mèxic, on vam estar durant 15 dies només amb una cabana de fang, no ens alimentàvem només de pa, dormíem al terra, no teníem ni aigua ni electricitat, i vam estar 15 dies... I era brutal. O sigui, estava la mar de bé. I després d'aquells 15 dies vaig dir, hosti, però si això... I si ho portés aquí? I si ho portés al món aquest on vivim ara tots nosaltres? I si fóssim capaços de canviar tota l'estructura que tenim de vida, no? I llavors jo vaig agafar que l'alimentació era molt important. Clar, practicava ioga. I al practicar ioga vaig conèixer tècniques de respiració, pranayames, vaig conèixer tècniques de meditació, vaig estar rodant pel món consultant tècniques de meditacions i altres històries de captar energia. Però sempre em deia el mateix, no serà mai veritat fins que no m'ho demostra a mi mateix. Llavors aquells 28 dies he de dir, a veure, tot el que has après, fica-ho en pràctica. Vinga, espavila't. O sigui, tu estàs dient que saps fer això, tu estàs dient que quan amb el pranayama captes energia i pots regenerar les cèl·lules. Tu estàs dient que amb la meditació se genera una energia que ve d'un altre lloc. Molt bé, demostra-t'ho. Perquè tu tens de creure. Oh, és que jo quan estic en meditació estic flipant. Molt bé, jo tinc una idea. Però és necessari ficar-ho en un context que realment veguis si allò que has après ho has après veritat. I això era la meva experiència. La meva experiència és dir, realment sóc capaç de generar energia? I clar, els anàlisis d'abans, els anàlisis després i els 4 quilos només perdut en 28 dies, diuen molt. Llavors, imaginem-nos que jo no hagués tingut aquesta capacitat. Evidentment no hagués acabat els 28 dies. La sorpresa és que quan estava els primers 3 dies de dijuni, ja n'havia fet abans, els tres primers dies són fatals, costen de passar, eh? O sigui, els tres primers dies estàs més estès, te comencen a sortir toxines, olores més malament, llavors, i això que jo menjo molt bé, perquè sóc vegetarià de fa més de 14 anys. I vegetarià vol dir menjar bé? No. Vegetarià vol dir no menjar carn, però això no vol dir que vegetarià sigui una alimentació correcta. O sigui, necessitem
todo lo que necesitemos. Y después podemos profundizar más en las dietas y todo lo que es el tema de cómo nutrirse bien físicamente, ¿vale? Que físicamente ya es un apartado importante, pero ve determinado por otros factores. Después del tercer día, comences a notar que realmente los cambios están más lleugeres. Algo en tu pesa menos, aparte del que no has menjat, pero el cos comença a treballar diferent. Notes amb els òrgans com si estiguessin allò, saps, com una màquina que xirria i quan l'engrasses i tires i fiques una miqueta de el producte aquest de desengrasant o de... I comences a sentir que a l'hora d'anar a orinar, orines perfecte. Comences a sentir l'estómac, com se relaxa, com tots els òrgans se van aposentant i cadascú està treballant com un rellotge. Quan ja portes una setmana, ja al·lucines. Perquè dius, com pot ser que en una setmana, ara ni en que em donessin de menjar, no menjaria. O sigui, quan portes una setmana ja no tens gana. Perds totalment la gana, perds les ganes de fins i tot de... Jo soc una mica així bruto, me ficava fins i tot davant del menjar, olorant-lo, veient-lo, i encara així... Hola, Naimon. Hola. I encara així no tenia gana. O sigui, no m'atregui. O sigui, perds l'interès per les coses físiques. No tens necessitat de menjar tant. Necessites que el teu cos se regeneri. Clar, i aquí és a partir del 14 dia que te'n dones compte d'una cosa que és increïble. Realment és que necessitem molt per menjar o és que gastem molt i al gastar molt necessitem més benzina? Al preservar l'energia me'n vaig donar compte de que a través de tècniques de meditació, relaxació, respiració, quan preserves l'energia i no la gastes, realment és que el cos no necessita. Dius, home, i com és que no has deixat de menjar? Ara us explicaré al final. Quan portes 21 dies, hi ha una sinopsis bestial. O sigui, la desintoxicació ha sigut molt, molt... Cada persona depèn de l'alimentació que hagi tingut, necessitarà més temps o menys, però en el meu cas, als 21 dies, ja vaig sentir, ja n'havia fet un de 21 dies abans, i de 14 i de 7, però aquell dia, als de 21, vaig sentir com un despertar d'algo com si formiguetes totes estiguessin al cap. O sigui, me vaig aixecar amb una claretat de visió. No sé com dir-ho, és com estar adormit, quan t'aixeques que estàs adormit i entrepuses en qualsevol cosa de casa, encara que ho sàpiguis que és la llei. Sí? O quan ja vas, desperta i saps què en són les coses, no? Llavors, me'n vaig donar compte que estava adormit. De que realment estar despert no és com estic ara. Ara que estic despert, però estic més despert que abans, però encara estic dormit, perquè si estigués en dijuni, encara tindria molta més claretat. Perquè no hi ha res, o sigui, la desintoxicació, a partir dels 40 dies, la sang fa tota una neteja total. O sigui, se neteja completament, fa tot el circuit. Imagineu-vos, portava 21 dies, ja portava la meitat del circuit fet. La percepció era de que realment no vivia en aquest món. O sigui, que aquest món era diferent. O sigui, és diferent. No es veu igual. Se veia diferent. Clar, durant tot el procés, te'n dones compte de el més important que hi ha. No gastar l'energia tontament. És que la gastem en pensaments que no toquen. És que la gastem en emocions vivint en persones o en situacions que no toquen. Tenint una vida espiritual pobra, que no li donem importància de d'on venim, ni on anem a parar, ni què deixem de fer. I l'altre és que és brutal. Lo maltracte que li fem al cos. Lo brutos que som. O sigui, si hi ha gent espiritual aquí, arribarà el missatge clarament. Déu nos va donar, l'univers nos va donar, el Big Bang nos va donar, què més dona el nom? Hi ha algo que és el que ens ha creat. Sí? Aquest algo, aquesta algo, ell, ella, que més dona el nom? Si és femení, si és masculí, si és andrògin. No té importància. Hem rebut el regal més gran que hi ha,
que és tindre un cos físic. I el despreciem, lo maltractem, no el cuidem. O sigui, si creieu en Déu, penseu que Déu us ha regalat un cos i l'esteu menospreciant. Què? Menjant què? Menjant què? Què li fiquem al cos? Què li fiquem? Estem d'acord que mengem sants? O estem veient que realment nos estem maltractant? O sigui, no volem violència al món? Realment no volem violència? Jo tot això ho vaig discernir però ràpid, eh? O sigui, vaig veure claretat de que l'important era no maltractar-nos. Deixar de lluitar. Per què estem lluitant? Per què estem maltractant-nos? Què és el que fa que mengem certes coses? Què fa que sentim emocions de diferents coses? Què fa que pensem segons quines barbaritats que pensem que tenim al cap? Doncs tot això és el que ens resta la vida. No és de fer res extraordinari. És deixar de fer el que ens fa mal. Això m'ho vaig donar compte. I des de llavors vaig ficar en pràctica. Vaig dir, doncs ara, si m'estimo, si realment m'aprecio, si realment no vull lluitar, si realment no vull veure que el món està en guerra, perquè si el món està en guerra és que jo he provocat aquesta guerra també, estant en guerra amb mi mateix. O a mi mateixa. No? Si això està en mi, si jo estic lluitant amb mi mateix o a mi mateixa, evidentment el que estic fent és alimentar la guerra fora. Doncs vaig començar per canviar tota la dieta que tenia perfecta, que ja la portava molt bona, doncs encara la vaig canviar més. Vaig treure tot el que realment pensava que maltractava el meu cos. Vaig fer tot un treball de gestió d'emocions, netejant totes aquelles coses arraigades dintre meu, que ja no em servien, perquè me consumien, me xupaven energia. Vivim constantment alimentant el que alimentem és el duende que es xupa l'energia. No alimentem el cos, no alimentem la ment. No... És que si ja som, no cal alimentar res. O sigui, me'n vaig adonar que sense menjar, ja quan només fent vivint en pau, ja t'alimentes. Això és la felicitat que em preguntaves tu abans. Vivint en pau, ja t'alimentes. O sigui, no cal fer res extraordinari. Ah, però per arribar a no fer res extraordinari, tinc de treure tot allò que l'educació m'ha ensenyat, tot allò que l'experiència errònia a través de factors erronis he après, i tot allò que no sé investigar-ho. No creure que només som això que estem veient tots. Hi ha molt més. És infinit. És que els cercles tanquen. Nosaltres pensem que som i el que està fora és el que veiem. Però el que està fora és el que veiem dins i el que està dins és el que veiem fora. Això ho sabeu tots vosaltres, que heu fet molts cursets i moltes teories. O sigui, no us vull ensenyar teoria. No vull, és que no vull ensenyar res. Realment, he vingut aquí doncs, perquè us tindria de pagar a tots vosaltres, jo us tindria de donar diners perquè vinguéssiu a escoltar-me. Perquè la veritat, que et vinguin a escoltar, ja val milions, això. O sigui que jo molt agraït de que tots estigueu escoltant, perquè és essencial de que tot allò que un ha experimentat ho pugui compartir. Doncs jo estic agraït de tot cor de que ho pugui compartir amb vosaltres. L'alimentació. Què és el que ens fa mal? Si tots ho sabeu. A veure, jo tinc de venir a parlar d'alimentació quan tots vosaltres sou uns experts? Tots sabeu què és el que us fa mal, quan us ho mengeu, com us ho sent, sí? Però què és el que us fa enganyar? Què és el que us enganya? Què és el que us atrapa per tornar a caure, a entrepussar amb aquella pedra? Doncs és fàcil. Si jo ara imagineu-vos que tinc una pedra aquí, vale? La veieu tots en aquesta pedra imaginària? Que bo que sou. Molt bé. Doncs si jo vaig i entrepusso i faig, m'acatxin la pedra dels... Ara imagino que són aquelles ratlles i ampecs per aquí. I torno a passar. Sí? Passa la vida, passa el temps, no me'n recordo que vaig entreposar, torno a veure la pedra, pum, torno a entreposar. M'acatxin la pedra, crac, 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 sí? Quin és l'error? No haver-te parat, agafar la pedra i apartar-la del camí. O sigui, si jo me'n dono compte de que si menjo una pasta de determinada qualitat, o si menjo unes farines de determinada qualitat, me fan mal,
escolta'm, per què vols avançar més amb el camí espiritual? Aparta la pedra que ja t'has trobat, no la saltis, aparta-la, espera't, queda't un dia, dos, un any, dos anys, deu anys, una vida per apartar aquella pedra. Perquè a la següent vida ja no te la trobaràs. Jo me'n recordo que he tret moltes pedres a les meves anteriors vides, perquè jo hi crec. Perquè quan la ment està tan clara, és com el cel, quan és de nit i no hi ha una sola broma, ni hi ha una sola llum, i veus totes les estrelles, és com si veguessis totes les teves galàxies en la teva ment. Som infinits. Llavors, què fa que les galàxies no es veguin? Doncs pues quan hi ha bromes, home, trau-les, aparta, aparta la pedra, queda't. No, jo vull avançar en el camí espiritual. Salto la pedra. Perquè allò, mira, jo ho he vist i sóc tan espavilat que em crec que després d'un any, dos anys o una vida me'n tornaré a recordar. No, el que no vas fer i no te'n recordaràs a la següent vida, has perdut memòria. Sí? O sigui, t'has tapat a tu mateix. Què és lo important per mi? Jo m'he dedicat, per exemple, vaig tindre una al·lèrgia enorme fa ara dos anys i mig, tres. Fiquem-hi tres, va, per no enganyar ningú. I em sortia tot d'urticària pel cos. Me'n vaig anar al metge i li vaig dir, escolta'm, què em passa? Diu, aquí tens antihistamínics i cortisona. I què? Ja està, de calla, no faràs una prova ni res. Diu, no, no, això és una al·lèrgia i vinga, tapem-la. No va dir tapem-la, però m'ho va entendre així. No? Jo li vaig dir, perdoni, vostè, no, tu, vostè és metge? I se va quedar cara, una cara, em diu, hosti, què va fort? Que vostè és metge? Dic, però primer tindrà de saber d'on ve aquesta al·lèrgia, si vostè és metge. Diu, mira, jo tinc un protocol, va dir, jo tinc un protocol que seguir. I encara que et dona la raó, verbalment, no te la puc donar per escrit. Vaig dir, ah, dic, o sigui que vostè, la solució que em dona és això. Diu, sí. Diu, doncs és que ja la trobaré jo. Va estar un any per lograr trobar quin era l'aliment que em feia mal. Tot un any i vaig començar des de zero, sense menjar. I cada setmana hi ficava un ingredient nou. Vaig començar amb l'arròs, basmati. Vaig dir, hòstia, me sento de fàbula. Me marxa tota l'al·lèrgia. Al cap d'un temps hi vaig ficar verduretes. Hi vaig ficar llegums. Vaig anar ficant diferents ingredients. Tot un any, 365 dies, provant quin era l'aliment que feia mal. I vaig averiguar, era l'all. Però l'all no era l'all, perquè si menjava un trosset d'all petit no feia mal. Això sí, quan hi menjava tres sí. Era la quantitat. I fins i tot vaig estar tres mesos més detectant quina era la quantitat d'all que feia mal al meu cos. Ara puc menjar all, però sé quina quantitat d'all puc menjar i quina no. Clar, per avançar en el camí espiritual te tens de parar a treure la pedra. Si només saltem la pedra, ens la tornarem a trobar. I quan tindré 65 anys, si no hagués tingut, hagués continuat menjant all, s'hagués intoxicat més el cos, hagués donat antihistamínics i cortisona perquè no es begués, s'hagués acumulat més substància del producte de l'all, què hagués passat? No ho sé, no ho vull saber. Sí? Llavors, dedicar-li el temps que vulguem. Jo per arribar a 28 dies de dijuní he estat 14 anys. Però el que m'ha donat, sí, no ha sigut els 28 dies, és que quasi els 28 dies no puc explicar gran cosa, perquè només es puc explicar coses que a mi m'han passat però poden ser reals o no per vosaltres. Però sí, però sí que es puc dir com he arribat aquí. I la primera és, no saltis les pedres. Cada cosa que detecteu que no es fa bé, quedeu-vos allí. Oblideu totes les altres. Quedeu-vos amb una, comenceu amb una. Ah, no, és clar, jo vull ser molt espiritual i vull córrer molt. No, si no es tracta de córrer, on voleu arribar? On volem arribar? A veure, si en tenim de ser, no som, volem arribar a algun lloc que no conega jo? Algú coneix que tenim d'arribar a algun lloc que no conega? Que potser estic equivocat. Que també, jo, no és que ho sàpiga tot, eh? Porto 14 anys filosofant amb mi mateix, o sigui que
podria ser que me s'hagués escapat algo. Si totes les preguntes que em podia fer, me les he fet totes. I a totes he arribat a una conclusió i a totes he arribat a un final. Per què? Perquè jo volia entendre qui era. Jo vull saber qui sóc. De què em serveix estar aquí i fer un camí espiritual sense saber qui sóc? Com funciono? Tu funciones igual que jo, Lídia? Evidentment, tu menjaràs el mateix que jo? O sigui, tots hem de menjar una dieta mediterrània? Tots hem de ser vegetarians? Tots hem de ser carnívors? Tots hem... La carn roja provoca càncer a tots? O sigui, i quina quantitat de carn roja podem menjar cadascú de nosaltres? O sigui, quin és el regal més bo que us puc fer? El regal més bo que us puc fer és que vosaltres sigueu els vostres metges, que sigueu els vostres investigadors, que sigueu els vostres científics. I dius, hòstia, com costa això? Dic, home, jo me dedico 8 hores cada dia. Jo no treballo. Jo visc. Després de les meves 8 hores diàries, vosaltres aneu a treballar, feu 4 hores per matí, 4 hores per la tarda, jo me dedico 4 hores per matí a investigar a mi mateix i 4 hores per la tarda a investigar a mi mateix. És que per mi és aquest el treball. He vingut a fer alguna cosa més que això. I dius, és que jo no tinc temps, tinc fills, tinc família, tinc... És perfecte. Però, o sigui que, agafar un dels aliments que no et van bé i entendre per què no et van bé, està oposat amb la família, amb els deures. Meditar 5 minuts, 5, al dia de 24 hores, està oposat amb la família, està oposat amb els deures que tenim. I sí, és hi ha algo interessant. Està oposat amb la família, nutrir-se emocionalment, donar una abraçada, mirar de no tindre aquesta guerra dintre de casa, mirar d'abraçar els germans, mirar d'abraçar els tiets, mirar d'abraçar a la padrina, al padrí. O sigui, això està renyit amb les hores de feina, amb les hores de menjar, amb les hores de criar els crios. Això està renyit. O sigui, donar, tindre pau, està renyit amb els horaris? No. Ah, dius, és que a partir d'aquí tinc més temps. Hosti, doncs fabulós, perquè llavors podem aprofundir molt més amb nosaltres. Però arribar a una comprensió abans de morir, tothom pot arribar. Quin és el camí? Home, evidentment, 4 punts principals. Els he explicat abans, els tornaré a dir ara pels que no hi eren. El principal és el físic, no maltractar-nos. I no maltractar-nos vol dir qualsevol cosa. Si jo ara estic cansat, me tindria de sentar. Sí? Maltractar-nos ja vol dir això. Si jo estic sentat i em fa mal el cul, doncs tindria de buscar una postura que em sentís còmode. Sí? El físic, importantíssim. Què més dona? És que volem avançar en tots els camins a la vegada. No pot ser. O sigui, triem alguna cosa. Deixem-nos de perdre el temps, buscant excuses, llegint tot allò, hores i hores i anant a centenars de conferències, tallers. Que està bé, vale, però aquell temps... Sí, a veure, si vosaltres sortiu d'aquí i aneu cap a casa i no fiqueu res en pràctica del que hem dit, aquest taller no serveix per res. Sí, tindreu tota la informació, potser d'aquí 3 vides o 10 vides, potser ens en recordarem de que va haver un noi per allí que ens va dir que tot era molt senzill. Tot és simple. No es tracta de fer més. Se tracta de treure el brut que ja tenim. O sigui, no es tracta d'agafar i ficar-nos a netejar com la casa com a bojos. Si només que treu la basura fora, ja olorarà menys. Sí? Farà menys pudor. Llavors, comencem per nosaltres, per les nostres emocions. La nostra ment. Som reticents als problemes. Ai, és que això de pensar de que ara, això de pensar que tinc a l'esquerra, tinc a la dreta. Això és normal. No vagis en contra de lo que és la ment. Això d'aquí. Tot això que tenim aquí. És només. Tot lo que sabem és per viure. Per mantindre's en vida dintre d'aquest entorn. Però realment, cada cosa que vosaltres penseu que sou, cada cosa que penseu que existeix, no és cert. I us ho puc demostrar, científicament.
parlant després i veureu que quan vosaltres me direu algo jo us diré això se remonte a... I qui t'ho va ensenyar? A aquell. I tu diràs, ah, és veritat, no m'ha vingut a mi sol. Això m'ho han ensenyat. Ho he après. I tot el que m'ha après, doncs està molt bé. Però, escolta'm, jo dono totes les gràcies a la meva família per haver-me ensenyat a caminar, a mirar pel carrer que si no entreposessa, que no em xafessi cap cotxe, que no em fessa mal. Nan, no tallis, no tallis, que et tallaràs un dit. Ganivets grossos ni tocar-los. I arriba un dia i dius, bueno, escolta'm, a veure, i si fico bé el dit? I començo a tallar amb el ganivet gran. O sigui, que tot el que ens han ensenyat és per protegir-nos. Està molt bé. Jo li dono totes les gràcies del món. Però, escolta'm, ara hi ha una etapa. Tots som adults. Tots estem fent des del cor allò que realment volem fer? Estem vivint la vida que realment volem viure? Estem menjant el que realment ens agradaria menjar? O és els hàbits? Parlem dels hàbits. Perquè per arribar a 28 dies de dijuni vaig tindre de perdre molts hàbits. Vaig tindre de reestructurar-me, de canviar-me. O sigui, d'agafar un paper en blanc i vaig dir, això sóc jo, sóc en blanc. Tot el que m'han donat ho agraeixo, però ara vull saber qui sóc i me vull escriure la meva història. I vaig començar a través de les emocions, el primer. Què és el que portava dintre? Quina és l'espineta que porteu tots? Tots porteu unes espinetes. Una, 10, 20, jo em portava milers. Totes les espines, de fins i tot aquell nen que em va pegar al col·legi i encara la portava el rencor ficat perquè em va pegar i no tenia raó, aquella espina encara la portava clavada. Fins i tot el pànic que vaig ser quan va caure en aquell vas des del balcó i quasi et matem algú. I això és el que em van dir, però realment potser no l'hagués matat. Sí, tenim milers d'espines. Les hem revisat. Hem tret la basura fora. O encara guardem la basura dins? Doncs comencem per aquí, no fiquem res nou. Què volem ficar nou si no hi cap? Si tenim aquell síndrome que es diu de Diògenes, no? Diògenes, sí. Llavors, si tenim la casa plena de basura i diem, no, és que volem aprendre, jo vull aprendre música, és que jo vull aprendre a ballar, jo vull aprendre, diu, sí, però no ho col·loco. Treu, buida i faràs lloc per coses noves. En el moment que tu neteges, entren unes ganes de fer-ho tot, d'aprendre-ho tot, de viure, de sentir la vida, d'observar. Ah, observar, què és observar? Observar. Anem per la vida observant? O sigui, la meitat de les coses que ens passen és perquè estem molt pendents de tot el que estem fent. O sigui, on anem? Sí? Anem despistats. On vivim? Vivim aquí o vivim aquí? La majoria de gent viu aquí. Surt de casa, va pensant que tinc de fer, pam, li cau el cafè, se taca, oi, ara, no sé què. Se queixa de la vida. Tothom no es queixem de la vida, però per què ens queixem? Ens queixem perquè realment hem vist i estàvem atents del que estava succeint? No. No es queixem perquè estàvem despistats. Perquè si estiguéssim atents, no et podries queixar de res. Perquè tot, si tu vas conscient, vas caminant, te'n dones compte de que ve una bicicleta, l'esquives? Clar, si xoca contra tu, què ha passat? Culpa de la bicicleta. És que, ojo, perquè no vigiles. Dius, i tu on ets? Jo estava aquí, sí, sí, ves tu creient, tu estàs aquí. O més enllà. Sí? Si existís la lluna de València, suposo que més lluny i tot, no? Clar, si allà on vaig caminant, esquivo la bicicleta, veig que va caure la torreta, veig aquell que està allí mirant a veure si pot prendre el bolso de l'altre. O sigui, si tu vas a càmera lenta, o sigui, tu vas a la vida normal, però si estàs conscient, si tot això està funcionant al màxim, te'n dones compte de tot, del que està passant. No? Sí? Qui no li ha passat que quan està més conscient li passen menys coses, menys desgràcies? I qui pot dir que quan li ha passat algo ha sigut culpa d'un altre? Que algú valent m'ho digui? Qui és valent per dir que el que li ha passat a aquell? Eh? O sigui que... Sí. Correcte. Estàs segur? I atent, no pots estar perquè no pots.
segur? Vale. Atenció, és una cosa importantíssima en tot. Però m'agrada l'exemple que vostè ha ficat, perquè clar, l'exemple que vostè ha ficat has comprat cap a casa, però ja li diré una altra cosa. Venen dos bicicletes pel darrere, però jo estic atent i els de davant fan així amb els ulls. I dic, op, està passant algo. I aquest me fa. O sigui, que tot pot passar, no? Si tu estàs atent, pot ser que les persones que estiguin al teu costat te donin una senyal quan tu no hi veus. Perquè no tenen de ser perfectes. Jo no crec en la perfecció. Però sí que és veritat de que existeix una llei universal que és tot allò que recollim, sí? Que sembrem en aquesta vida, evidentment, algun moment o altre també es tocarà pagar-ho, per dir-ho de manera, o... Ah, llavors dius, és que jo anava atent, fixa't el que li diré, o el que et diré, si vols que et tracti de tu, lo que... fixa't, veurem aquest exemple que és fenomenal. Jo vaig caminant, venen dos bicicletes de darrere, jo estic atent i observo tot el que passa i no hi ha cap senyal que em digui res i m'atropellen les bicicletes. Què passa? Que jo estic assentat al costat, igual que Jesús a la creu que tenia els altres allà al costat, jo tinc assentat al costat aquell que realment no havia mirat res, que anava amb el cafè, anava així, des d'allò. I estem sentats tots dos, un al costat de l'altre. Jo dic, hosti, mira, que anava caminant i m'ha atropellat dos bicicletes, hosti, tu, les coses de la vida, no? I l'altre, que està sentat al costat, diu, aquells cabrons, aquells maricons que no sé què que anaven, i no, dic que els hi tinc. Per què? Perquè es pensa que han sigut els altres els culpables. Aquell genera una ràbia, una culpa contra algo que no s'esperava. Però jo si estava atent, he pensat, bona, doncs és la vida. No hi puc fer res, perquè jo ja estava atent. Ell té remordiments, i els seus remordiments ataquen amb allò que l'ha fet mal. Però si tu estàs atent, i veus que no podies fer res perquè no hi ha hagut cap senyal, no tens cap mena de remordiment. Acceptes el que la vida te dona. La gent que va despistada són els que sempre provoquen a la vida, dient-li que la vida és injusta. No, la vida no és injusta. Doncs... Hi havia un company meu, de Jaume, un dia en una conferència se va despedir d'un altre. I ens va dir, bueno, ja us he dit que el despedir d'un altre és perquè ja no es torna a veure. Conforme puguin dir, ara m'atropellaran, no podré evitar-ho. Sé que m'han d'atropellar, va ser quan van dir Jaume. Van dir això, a veure que el Jaume era més despert del que no es pensava. Perquè podia veure fins a el que li vindria. Sí, si realment tenim, a vegades de petits, tenim facultats de que ja des de, pues, bueno, de per vida, ja, el que diuen els regals de la vida, no? Que tots tenim. És que jo no, almenys jo miro a tots vosaltres i no n'hi ha cap que no tingui cap regal. O sigui que tots n'hi teniu. Tots teniu potencial per fer allò que realment heu vingut a fer. Però jo no puc dir res respecte a això. O sigui, jo no puc saber com despertar el potencial d'un altre, però sí que puc saber com despertar el meu. I és el que m'he dedicat. Llavors, és qüestió de temps, aquell que no existeix. O sigui, el temps no existeix, però sense el temps jo no hagués arribat aquí. Vale? O sigui, el temps no existeix quan tu ja passes d'una barrera, que llavors passes d'aquella barrera, el temps es queda enrere i tu ja no... Vale, està molt bé com a fita de dir, mira, el temps no existirà quan jo hagi fet tot el meu procés. Però mentre estàs aquí, toquen, eh? No, cauen xuscos. El que passi, vingui el que vingui, sí. Conforme és el que ve, és que toca. Molt bé. Les preguntes al final, perquè acabis... Perquè sí, si no, però no passa res. Res. No, sempre va bé una mica d'intervenció, així es trenca una mica el gel. Com podem averiguar tot el que tenim d'averiguar de nosaltres? Em direu, hosti, doncs per això no calia que vingués. Pues, agafant algo, una cosa, aprofundint sobre aquesta cosa, maestria vol dir l'experiència sobre algo que he volgut ficar en pràctica. Si tu cada dia practiques sobre algo, arribaràs a tindre una maestria sobre allò que has practicat. Però no perquè l'altre te l'hagi explicat. O sigui,
Naimon me pot dir a mi, pues perfecte, el que ell ha fet i tal, i jo puc ficar en pràctica o no. Si no ho fico en pràctica, si només m'ho crec, sabeu la resposta que sí. Llavors, què és el que voleu? Fes-ho aquesta pregunta, què és el que voleu? I després ve la part més difícil, ser coherent. Hombre, claro, jo ja sé el que vull, però vaig en contra de lo que vull. Home, pues siguis coherent. Dios, és una de les coses que vaig ficar en pràctica. La coherència. La coherència en mi i la coherència amb els altres. O sigui, jo demano coherència a la gent. Perquè si no li demano coherència a la gent, no me demano coherència a mi. Llavors, la meva ment funciona per si sola. Sí? A quants de vosaltres no us ha passat de que estiguéssiu amb un problema, estiguéssiu sentats o al llit i diguéssiu, para ja de pensar en aquest problema, para ja. I la ment continua parlant. Però escolta, que això és impossible, com pot ser? No la puc ni parar. O sigui, la ment està educada per vosaltres. Vosaltres teniu una sèrie, diguéssim, control és una paraula que no m'agrada gaire, però de coneixement de com funciona. Sabeu per què no pare? Encara que vosaltres li dieu que sí. I la pregunta més incoherent de totes. Qui diu a la ment que pari? Si ella està ocupada pensant. Sí? No ho heu pensat mai? Està... I tu dius para, però qui diu para? Si la ment està embolicada amb el problema, qui és el que diu para? Consciència. Consciència. Observador, sí? El jo, el jo superior. I on està això? Quan la puc utilitzar? La puc utilitzar sempre que vulga? On és? Però com s'escolta? Perquè si l'escoltés a més vegades, potser m'aniria millor. Està aquí. Molt bé, doncs busquem aquí. Però diu, és perfecte. Ara, som capaços de realitzar-ho quan nosaltres vulguem? Som capaços d'activar la consciència ara? Sabem que existeix, però tenim un coneixement, una maestria sobre la consciència? Es començo a picar, eh? Hi ha una manera molt fàcil. Vale. Això és ser conscient de què? Som conscients de l'ara aquí o som conscients de la respiració? Vale, anem a fer una prova. Tanqueu els ulls tots. Ja. Hipnotiseu-vos. I que ningú pensi res. A través de la consciència. Però res, eh? Perquè jo miraré de fer soroll, us emprenyaré, us tocaré... Sou capaços d'estar sense estar... El món real no pare. Vosaltres voleu parar, però el món real no pare. Són capaços d'estar concentrats quan el món encara està girant? Sense que ens afecti? Però això sense que ens afecti no vol dir sense sentir emocions. Obrim els ulls. Qui ha sigut capaç de desconnectar? Aixequi un dit, sisplau. Molt bé, me n'alegro, està molt bé. És important. Per exemple, per mi què es vol dir desconnectar totalment? Que no em sentíssiu. Me sentíeu? Si em sentíeu, no estàveu escoltant-me, evidentment no estàveu desconnectats. Sentíeu que us costava concentrar-vos? Si sentíeu que estàveu que us costava concentrar-vos, vol dir que estàveu pensant en concentrar-vos. Si estàveu pensant en concentrar-vos, vol dir que estàveu pensant. Si em sentíeu, és que estàveu... Vale? Desconnectar en el sentit. Sí. A través... Arriba un dia en què pots desconnectar de tots els sentits. Ara us faré un altre exemple. I tots sou capaços de fer-ho.
Qui no s'ha trobat enmig d'una festa, enmig de seroll, fum, enmig de... Sí, d'un ambient més hostil que agradable per relaxar-se. I de repent s'ha quedat embobat. I en aquell instant hi havia algú al costat dient-te no sé què, no sé quant, la música a tope, les llums, i tu no veies res, ni senties, feia un fred que et pelai. Però és igual, tu estaves amb màniga curta i com si no hagués sigut ni fred. Estaves aquells 5 segons, o 10 segons, depèn de les persones, on estàveu? No sentíeu res? No em sentia... O sigui, si haguéssiu pogut fer ara això mateix, haguéssiu fet aquell instant que desconnectes de tot el món i ets tu amb allò, amb aquell objecte que estàs enfocat. Això és la concentració màxima. Tots ho hem fet, involuntàriament. Ens hem quedat embobats i estàvem tan concentrats mirant, perfilant lo detall, tal, que tot el que havia al voltant deixava d'existir. Cert? A qui no li ha passat? Però ho podem fer quan vulguem? Això és consciència. Perdona, això és positiu o negatiu perquè pots estar a la lluna de València, com has dit abans. Correcte. Però no és consciència. Entenc. Jo, per exemple, positiu o negatiu, doncs no li dono importància. O sigui, tot és per mi positiu. Perquè la manera, diguéssim, d'interpretar això seria... La consciència és aquella que ve quan tu no la demanes? O sigui, tu desconnectes quan no te demanes, o sigui, quan tu no prestes atenció en res i et quedes desconnectat allà d'on hores? O realment la utilitzes? Saps utilitzar l'eina de desconnexió? Això és consciència. Utilitzar cada moment les eines que tenim. Per mi això és consciència. Quedar-se embobat sense que tu ho hagis demanat no és consciència. És un acte reflexe de protecció en algun cas, en algun moment, o un despiste. Però la maestria és que tu puguis decidir quan vols menjar i quan no. I si jo no tinc gana, si ara puc estar 28 dies sense menjar tranquil·lament, pot vindre un debacle, vosaltres penseu que jo tinc por que el món se'n vagi en orris? Penseu que en 28 dies no trobaré ni una ametlla per menjar? Ni una mora? No tinc por. Per què? Perquè jo sé qui sóc. Ja sé com sóc. O que ja m'he ficat a prova, però si jo ara deixés de menjar, tingués una bulímia, perquè tinc reacció amb alguna cosa, tinc un problema, tinc una emoció forta que em deixa de menjar i no tinc ganes de menjar, allò seria, no seria consciència, seria por. Sí? Igual que la desconnexió total, seria por a viure la realitat. Però si tu tens una eina, dius, jo menjo, claro, menjo i em passo molt bé. Sí? Però puc deixar menjar quan vulga? Sí. Per què no vaig fer més de 28 dies? Perquè al cap de 28 dies vaig tindre por. Més, me vaig programar per 28 i a partir del 28 me van vindre els dubtes. Hosti, potser t'estàs passant, potser ara ja tinguessis de fet anàlisis... I la por me va vindre, evidentment. Jo no puc fer més del que faig perquè tinc por encara. Amb un grau. Quan vaig començar tenia por en un dia i ara tinc por a 29. No, a 29 no, ara que als 40 ja m'he veig fàcil de fer-los. No hi ha problema. O sigui, sí? D'això va, de perdre por. L'única manera de poder fer alguna cosa així és no tindre por. Però l'única manera de no tindre por és tindre tota la informació. Si no tens tota la informació, evidentment te saltarà la por, perquè la por és una part de consciència. És algo que et protegeix, però quina part de la consciència? O sigui, només tenim una de consciència? Creieu que només existeix una consciència? O sigui, existeix la consciència... Què és aquesta consciència que pensem que hi ha? Què vol dir consciència? Consciència què? La consciència universal. I aquesta consciència universal és la que es diu, per exemple, menja bé? Llavors, què és el que... Sí, la consciència universal és una, i la consciència que nosaltres ens ajuda a triar bé les decisions per progressar amb el que realment ens surt des del cor, el camí que realment tenim marcat com a unitat. Aquesta quin tipus de consciència és? La individual? O sigui, que existeix una consciència individual i una universal? I la individual és el mateix que la universal? O com funciona això? Sabem això?
com funciona? Vale. Llavors, sabem que existeix una consciència universal. Nos hem connectat a ella? Nos ha dit algo? Hem rebut instruccions? Sabem que existeix una galàxia que encara no l'han detectat els radars? Podem dir-li a un astrònom, mira, si tu vas mirant allí, més a més, quan aquesta sonda passi el sistema solar, trobareu aquesta galàxia. Li podem dir? Perquè si ens hem connectat a ella, podem tindre informació universal. O sigui, li podríem dir a un astrònom com funciona la galàxia. No ens hem connectat a ella, sabem el que passarà o el que no té que passar o... Vale. No estaríem morts. Vale. Ho accepto. Tots estem connectats. Però si tots es con... si jo estic connectat a algo, vale? Jo estic connectat a algo, però no ho sé, és com si estigués desconnectat, no? O sigui, el fet és el mateix. O sigui, tots tenim una connexió amb aquesta consciència universal, tots tenim una consciència individual, que és la que es connecta amb aquesta consciència universal, que també a la vegada és ella. Ui, què diu? Però bueno, ja arribarem més lluny a això. Sí? Però si jo... Però m'encanta, o sigui, jo m'agrada que participeu. Perquè si jo ara tinc la sang bruta, si tinc emocions bloquejades, si al damunt no vull ni mirar-me-les, perquè això, que pesat, això de esbrinar i rebuscar amb el que és el cubo de les emocions, saps què? Deixem-ho, que ja ens ho trobarem. O sigui, si tot això està allí, podem veure més enllà dels núvols? Creieu que sí, que podem veure a través dels núvols? Si nosaltres estem ja, no sé, incapacitats, o sigui, quan diuen minusvàlids amb algunes persones, perdona, minusvàlids aquí, o sigui, a vegades són més vàlids que nosaltres amb segons quines altres. O sigui, tindran una, diguéssim, tindran una falta, diguéssim, tindran una falta d'una qualitat humana, però millor estan potenciant un altre bestialment. O sigui, què són minusvàlids? Ells o nosaltres? Nosaltres que sigui, sabent el que... Tinguem la ment clara, que ens han donat un cos perfecte, amb un cervell perfecte, amb un cor perfecte, amb unes sensacions perfectes. Són ells els minusvàlids o són nosaltres? Que no les utilitzem. Qui és més minusvàlid? Llavors, tenim de detectants que nosaltres som perfectes, perquè moltes vegades els llibres diuen que som perfectes, és que nosaltres no tenim... És veritat, però clar, tindrem d'anar esbrinant, granet a granet, traient, desentrellant, tot allò que ens fa estar desconnectats. Tot allò que ens tapa, sí? Els núvols que hi ha a les estrelles. Com començar? Clar, com ben bé ficava la presentació, jo vaig decidir deixar de patir. Jo vaig deixar de voler patir. O sigui, ja estava cansat d'aprendre a través del sofriment o a través del dolor. Clar, cadascú dels que estem aquí, fins que això no succeeixi, utilitzarem el sistema tradicional. I a través d'una resposta dolorosa buscarem una resposta, sí? Ficarem consciència. Però hi ha una altra manera d'aprendre, sí. Si us creieu el que jo us dic, sí. Això ja dependrà de molta fe, no? Existeix una altra manera, que és a través de l'aprenentatge. Busqueu un punt dèbil. Digue'm un punt dèbil. Ah! Descol·locado. Claro. Un sol, eh? Un. Claro. Un punt dèbil. Busqueu-lo. Quin és? Un. I treballeu-lo. No desistiu de prendre res més fins que no hagi tret la basura d'aquell. Perquè si no, se va acumulant. Tota la informació està molt bé, tenim informació, la podem... Sí, la fiquem aquí envoltada, un dia aquella informació que ens han donat la captarem, els tallers estan molt bé, les xarxes, perquè, per exemple, si no estiguessin bé i estiguéssim fent feina, estaria sol xerrant. Així que tot està bé. Però la pregunta és, si sabem que el que estic dient és cert, perquè és que no és que ho digui jo perquè m'ho crec que sigui prepotent, sinó que vosaltres ho sabeu, que el que estic dient és cert. Si sabeu que hi ha algo que teniu que podeu millorar, comencem per l'alimentació. Es pot treballar els flors, també els fesmes.
Vale, és un mètode. Jo he vist que s'entrepussa molta gent amb aquest mètode, però és un mètode. Perquè clar, si estimem, si només utilitzem les emocions i no utilitzem la capacitat mental de raonar i discernir... Estimar de la consciència. Bueno, jo no he arribat aquí, llavors no puc parlar. Jo estimo, com se podria dir, com se deia allò, en condicions. jo no tinc amor incondicional, jo estimo en condicions. Llavors, si les condicions on jo estic no m'estimen, jo marxo d'allí, jo perquè tinc d'abraçar-me amb un cactus. Els cactus, quan jo m'abraço a ells, jo me'ls estimo molt, però no m'abraço. Jo els rebo. Però l'amor incondicional a mi no té capacitat d'abraçar-se i no punxar-se, però jo no he arribat aquí. Jo en condicions. Jo al cactus li dic, tu allí i jo aquí. I te regaré, t'estimaré, però amb la condició de que no em punxis. Perquè si em punxes, te deixaré d'estimar, evidentment. O sigui, no tinc la capacitat aquesta. Llavors no puc parlar. Jo sempre miraré de ser coherent. No, si no sóc capaç, no ho diré. Llavors, jo no tinc amor per tots vosaltres. És que... seré una mica bruto. O sigui que a mi el de canvi fos la humanitat. Perquè és que no existeix. Per mi no existim, tal com ara estem mirant. Cadascú té la seva feina. Evidentment. No, és que ho estic dient, eh? Deixa'l. És que jo estimo la humanitat. És que no sé què és. No ho sé. Només sé sentir la unitat amb algo que jo crec que és, però no puc demostrar. Sí, està bé. Per això, jo encara sóc un aprenent. Jo sóc un aprenent i llavors no me fiqueu les llistons massa alts perquè no hi arribo. Però no has trobat el camí final. No, és que ara no estimo, o sigui, sóc sincer, jo no us estimo tots. Que Déu t'escolti. Sí, jo tinc una frase que potser és... Tinc una frase per això. Jo m'estimo a mi mateix, però no tan sols a mi mateix. Però tinc de començar per aquí. Clar, dir que jo estimo a tots vosaltres des de la meva imperfecció, doncs us estimaré des de la meva imperfecció. Si jo ara no me tractés a bé, si jo ara no mengés el que tinc de menjar, si no tingués les emocions, respecte a lo més proper, a la meva família, imagina't. Si jo a la meva família estic en guerra, si jo tinc el meu germà que estem picats, dic que jo l'estimo amb ell, hosti tu, que bonic que és, ha quedat fantàstic. Que us estimo tots, molt bé, però a casa encara tinc la basura per treure. Sí. Jo no puc dir, perquè jo encara odio gent, i encara tinc a gent que li fotia que els matxacaria si pogués. Llavors, no puc dir que l'estimo, perquè realment no és un amor verdader, perquè encara no m'estimo completament a mi. Llavors, m'estimo, intento, estic practicant, o sigui, jo estic en el procés. Llavors, us enganyaria, i llavors no vull enganyar-vos, o sigui, no us estimo. Us estimo dintre del meu progrés, no? O sigui, jo vaig millorant, però no sense condicions. O sigui, el meu amor incondicional no existeix, ho sento. Bueno, a veure, que m'he perdut. A veure, algú que faci una pregunta per tornar a reemprendre? Egoista. Hi ha un entorn que hi ha gent que és un...
Sí, està molt bé. M'has donat fil amb una altra cosa, gràcies. A veure, imagineu-vos aquí que tenim dos plantes. Una planta és petiteta, que l'he implantat la llavor, i una altra planta ja està crescuda. Imagineu-vos que aquesta planta crescuda és la vostra educació. El que us han dit que éreu, el que us han dit que teníeu que fer, com teníeu de tractar els altres. Vale? Aquesta és l'educació que heu rebut, vale? No la nego, està aquí. Però llavors, cada vegada que vull emprendre alguna cosa nou, xoque aquesta planta petita, xoque contra la gran. Sí? Són dos... Qui de vosaltres no ha experimentat tindre dos personalitats? Com a mínim, jo en tinc diverses, però com a mínim dos, no heu tingut una personalitat que diu sí, fes-ho, i una altra que diu no fes-ho, sí? O sigui, com si hi hagués un antagònic, si sí, això està bé o això està malament, si sí, tenim allò que la Bíblia de la dimoniet i l'angelet, el que ens porta per bon camí i el que ens fa caure. Sí? Algú no ho ha experimentat? Vale. Pues jo me tracto d'això, no? O sigui, la llavor petita és tot allò que volem arribar a fer. Tot allò que somiem des del cor, el que sentim que volem fer. Aquesta planta petita, vale, què fa? Vol xupar-li l'aigua que regue de la gran. Perquè la gran, i cap, va, sí, quan cau a pluja, amb una planta gran, absorbeix més que amb una de petita, no? Perquè té menys vano. Sí, s'entén aquest concepte així tècnic i físic? Llavors, tota l'aigua la xupa. Llavors, la petita que vol xupar d'aquella aigua. Vol créixer, també, que és la nova educació, el que volen arribar a ser. Però sempre xoque i sempre vol prendre-li l'aigua d'ella. Aquí té un petit problema, que ja estem lluitant. Del que volem arribar a ser, amb com tenim la vida estructurada, qui no lluita d'aquí? Qui no lluita contra el que ja té estipulat? Qui no lluita contra la família que li ha tocat, contra la malaltia que li ha tocat? No lluitem? Contra els nostres pensaments? Ui, aquest pensament d'on surt? Ui, això no, d'on ha sortit? Ui, l'agafaria, l'estrangularia, el penjaria una cordeta i el tiraria a la finestra avall. Qui no ha tingut pensaments negatius, grossos, forts? Qui no ha volgut matar algú alguna vegada de ràbia? D'on surten aquests? Això és una antiga educació. L'educació de lluita. Per aconseguir alguna cosa, hem de lluitar. Qui us ha dit? Alguna vegada heu sentit allò que per aconseguir alguna cosa hem de lluitar? Vale, jo us proposo una cosa. Deixa de lluitar. I ara me referiré a el que deies tu abans. Julià, si jo vull créixer, tinc de deixar d'alimentar lo vell. Ara imagineu-vos que jo tinc dos regadores i en més de ser pluja són regadores. I què fem los humans? Los humans estem contínuament regant la petita i la gran. Qui no regue les seves coses incoherents? Qui no alimenta el seu cos de manera inconstant i incoherent? Qui està vivint emocionalment incoherentment? Reguem. Pues deixem de regar a la planta. Cardo pobre, li ha tocat, tan maco que és, pues, perquè punxa, no? Deixem de regar-lo i comencem a regar lo nou. Enfocar-nos en lo nou i no lluitar contra lo vell. Perquè cada vegada que pensem en voler treure del nostre cap algo, el que estem fent és regar-lo una altra vegada. Si jo vull canviar un hàbit alimentici, si jo vull deixar de menjar, per exemple, no sé, productes envasats, no estic lluitant, quan vaig al supermercat, no t'ho miris, no passis per el passillo, passa per un altre passadís, no tinc de lluitar. No, el que tinc de fer és potenciar el nou. I com se fa? Pues t'atances a l'arròs i dius, quines propietats tens, arròs? Què és el que m'aportaràs? M'aportaràs aquests nutrients, m'aportaràs aquests altres, i què facilitaràs? Me facilitaràs això. En el moment que tu vagis amb l'arròs i et fiquis davant dels envasats, diràs, què m'aporta aquest? A través del coneixement, podrem alimentar lo nou. Si no tenim coneixement, continuarem deixant-nos importar pels impulsos, pels hàbits. Però en el moment que tu fiques coneixement, dius, hosti, l'arròs que m'aporta això, això, això... Quan tu fiques, és que no pots fer. A veure, vaig a dir una bestia i el que digui que sí, que no ho digui en veu alta. Qui s'emborratxaria amb mi aquí ara, amb porros? Algú s'emborratxaria amb mi a porros? No.
costaria no fer-ho? Gens. Quin en té la força de voluntat? Allò? Pregunta qui fuma i qui no fuma. No, però... Perquè els que no fumen no mos costa gent. Claro. És, això és el que volia. Claro. No, perdó. Espera, espera. Jesús, no? Jesús o Josep? Josep. Josep. One second. One second, please. Llavors, si nosaltres no faríem una cosa, una bestiesa, segons nosaltres, sí, perquè ja no està integrada en nosaltres, és que tenim molta força de voluntat. Hem fet servir la força de voluntat per no fumar, o per no beure, o per no drogar-nos? Què hem fet servir? La informació. Pregunto, se pensa que és dolent per nosaltres o sabem que és dolent per nosaltres? Pensem o sabem? Aquest és el problema quan anem a buscar algun aliment. Pensem que algo és bo o pensem que és dolent? No, tenim de saber. Llavors, jo agafo allò que sé que em va malament, vale? No cal drogar-nos, però anem a lo simple. Jo agafo aquell aliment, m'estic tot el dia sense menjar, agafo l'aliment, i al matí, per esmorzar, me'l menjo. I vaig esperant 4 hores després quin és el seu efecte. Dius, no va passar res. Ep, perdona, és que pel matí millor te sent bé. I si és per la tarda? O si és pel migdia? Dius, que agafo bé l'aliment, me'l menjo i me'l menjo a la tarda. I dius, com es sent? Pues, vale, perquè se fa gasos, no fa gasos, m'ha fet punxada. O sigui, lo típic, no cal ser supersensible, sinó lo normal. Ja no estem parlant d'un nivell més alt de consciència de tot, sinó simple. I si és per la nit, què fa mal? Dius, no, no m'ha fet mal. Pare! I si aquell aliment lo combines amb pa? I si aquell aliment lo combines amb oli? I si el combines amb tomata? Dius, hosti, podem estar tota la vida així, home, si no tinc res més a fer. Que trobar què és el que us va bé. O sigui, que tot aliment el que fa és crear consciència sobre l'aliment. I com la creo la consciència? És de la informació. I la informació com la capto? A través de l'experimentació. L'experimentació és, agafo aquell producte, me'l menjo en una hora, me'l menjo en una altra, me'l menjo al matí, me'l combino amb aquest, me'l combino amb l'altre, i vaig creant què és el que em sent bé. Ui, però és que encara us ho complicaré més. I si avui estic deprimit, què me menjo? O sigui, que allò que menjo quan estic deprimit me sent malament o me sent bé, quin efecte fa quan estem amb canvis d'humor? I si és el canvi d'humor el que afecta l'aliment i no el puc absorbir? I si a través del que es passa als intestins és el que fa que l'aliment no s'absorbeixi bé i llavors tinguem allò que succeeix? Bueno, però encara tinguem més lluny. I si és el meu pensament de pensar que allò me va malament? Claro! Diu, oh, però és que el que jo estic dient inconscientment tots ho sabíeu. Per això ningú canvia gaire la seva alimentació. Perquè fem... Ui, si no es toca. Sabem, inconscientment sabem el treball que hi ha darrere a fer. Estem disposats a fer-lo? No, perquè tenim una educació on que les coses molt grans i molt difícils les apartem. Llavors, el primer que tindríem de fer és potenciar aquella part ens doni la força per poder experimentar. Sense l'experiència no tindrem informació. Sense la informació no crearem una consciència individual des d'aquí o col·lectiva. I després ja connectarem a la consciència des de nets, si som bebès. Els bebès se connecten a la consciència universal, no tenen cap problema. Estan més com una patena. A part del que puguin portar ja de lo que sigui, però fins a uns anys, sí? Jo he parlat amb alguna altra tertúlia, no? Que hi ha una claretat, i per què la perdem? Per lo que ens donen per menjar. El menjar que ens ja rebem de petits no es va intoxicant, la sang ens va tapant els núvols. Ara som adults per decidir què és el que volem menjar. Si jo us pregunto, menjareu més bé tots? Sí. Fareu lo necessari? Sí. I com ho lograrem?
Esteu disposats a agafar cada una de les coses que creieu ja? O sigui, inconscientment ja ho sabeu, que us van malament i experimentar-la sola? Sense haver menjat res, o sigui, faig un dia de dijuni i provo aquell aliment sol. Com me sent? O sigui, te sent com una patada al fetge, doncs, escolta, ja tens una experiència. Si continues retirant, el que passa és que, evidentment, la consciència individual no se crea de la noche a la mañana. Tenir paciència? Ah, què és la paciència? Què en venen? Perquè què és la paciència? Què vol dir tindre paciència? O sigui, tindre paciència amb un altre? Podem tindre paciència amb algú que no tinguem amb nosaltres? O sigui, jo li puc dir a ell que me l'estimo, que tinc paciència, que endavant, que l'apoyaré, que el recolzaré, quan no ho faig amb mi? O sigui, som una colla d'embusteros tots? Si no ho faig amb mi, ho puc fer amb ell? O sigui, jo t'estimo, què necessites? Te donaré els millors aliments, no sé què. Vale. Fins quan? Perquè arribarà un punt, un dia, que segurament deixaré de fer-ho. Perquè ho he deixat de fer amb mi. Si jo he intentat més de 1000 vegades canviar d'alimentació, tinc una força de voluntat enorme. Digo, sí que la tens, sí, 1000 vegades són molt, sí. Són moltes forces de voluntat seguides. Llavors, decidiu vosaltres. Jo vaig decidir a través de la pràctica no patir més. Vosaltres decidiu si és a través de la pràctica o que aneu aprenent. O sigui, cadascú que vagi fent. No, jo estic en una part important. O sigui, ara puc dir que estic vivint una felicitat més real. Però no absoluta. No, perquè a vegades vaig pel carrer i li fotria una patada amb algú que he pensat, hosti, que li està fotent patades al gos, li fotria patada jo amb ell. I penso, ui... O sigui, que la planta vella no desapareixerà mai. La vella educació no desapareixerà. O sigui, penseu que podeu treure allò que s'han implantat durant 40 o 50 anys? Si penseu que podeu trallar de mata, esteu molt equivocats. Si algú logre, sisplau, que em doni classes. Perquè jo no sé com fer-ho. Tot allò que m'han incrustat continua allí a la memòria. Per molt que intenta, no puc treure-ho. Ha quedat gravat. D'alguna manera ha quedat gravat a mi. I només a través del que deia Julià, a través de potenciar lo nou, podem aconseguir que la mata sigui més gran que la mata que havia anterior. Perquè hem regalat lo nou. I què passarà? Que la mata gran ja xuparà tota l'aigua que tingui al costat i l'altra s'anirà secant, secant. Però secant, secant no vol dir que desaparegui, perquè també involuntàriament, sense voler, perquè encara estem aprenent i ens costa molt, pensarem coses que no tenim de pensar. Sí? Saltarà l'espurna de pensar algo negatiu, de dir això no ho tinc que fer, o això no ho vull fer, o això ho rechazo, o això no ho accepto, o no accepto els polítics, o no accepto la societat, o no accepto la família que he viscut. El què? Bueno, doncs així. És que jo no em vull quedar sense ego. A mi m'encanta l'ego. Sí, això és l'educació, no l'ego. L'ego, per mi, és el que aprèn. És l'esponja que absorbeix. I aquesta esponja pot absorbir aigua contaminada o pot absorbir aigua clara. L'educació antiga que hem rebut, revisar-la, i tot allò que no ens serveixi per el nou camí que volem empènyer, no ens regau més. I quedar-nos regant el que sí que volem. Però l'ego és necessari, perquè sense ego no podria tindre una personalitat. Ara aquí és una cosa molt bona, gràcies, Josep. Quin tipus d'ego vull tindre? O sigui, puc triar el meu ego? Claro, evidentment, puc triar la personalitat. I com la trio? Amb el que sento de cor. Si sóc capaç d'unir el que sento de cor amb la capacitat de portar-ho a terme, no tindré conflictes, no tindré remordiments. I què gasta energia? El que us consumeix, tota l'energia i que té demanda de consumir tot el que consumiu, és el remordiment. El saber que tot el que esteu fent ho podíeu fer d'una altra manera. I inconscientment hi és aquest remordiment. Cada dia, amb alguna cosa. Mira, això ho podia haver fet millor, però veus, la propera vegada ho faré millor. No, la propera vegada no, punyetes. Agafa, para i diguis, què ha passat? Pues senta't, o sigui, observa-ho. Meditació analítica. Analitzo, miro,
Va, os dono una meditación analítica guay, super guay del guay. Me ataqueu los ulls un momento. Va, aquesta meditació l'he utilitzat durant molts anys i és la que crea consciència. A veure si us agrada. El que no tinc ganes és que no la faci, evidentment, jo no oblido ningú. La primera part d'aquesta meditació és estar amb els ulls oberts mirant tots els detalls que hi ha a la sala, els detalls de la roba que té la gent i intentar memoritzar-los. Això és per potenciar. Per potenciar la part d'observació. Observem, intentem recordar com portem els llacers, com portem els pantalons, intentant de fixar-nos en tot. Potenciar-la. Potenciar la visualització, detalls. Mireu si hi ha un atac al sostre, si algú té un cabell al damunt de l'espatlla. És exterior. Mirem el món exterior. El món exterior existeix. És real. Se mou. És continu. Hem d'estar atents, observant què succeeix. Potenciar la part exterior. Quan passem a la següent fase? Quan ja n'estem fins als pebrots de mirar l'habitació. Diem, hosti, que pesat això. Saps què? Ja em vull desconnectar. I llavors, sense voler, te se tanquen els ulls. Quan ja estàs fins als pebrots de mirar el que està al teu voltant, ai, la fulla, ai, la part petita, mira la coqueta aquella que està allà i les ales. I dius, hosti, estic fart. Quan la ment ja està farta, tanquem els ulls. I llavors comencem a mirar interiorment, observant els lligaments, les cames, lligaments dels braços, tendons. Part de fora, no es punxi algo, sentim les cervicals, sentim les espatlles, sentim les lumbars, els glutis, les vèrtebres, sentim els peus, tot, buscant cada una de les cèl·lules del vostre cos. Observant-la, com si fos un mapa, revisant-la, anar mirant cada un dels punts. Quan això ja està revisat, quan ja sóc capaç d'estar connectat a la cèl·lula de la vàlvula del cor i sentir com quan bategui, quan sóc capaç d'estar concentrat al màxim, llavors agafo un cas que m'hagi passat. Algo. Per exemple, mai discutit amb un membre de la família. ¿Vale? I això me porta donant-li toms al cap. Llavors, jo me connecto amb aquell moment. I el que faig és com si tornés a veure la pel·lícula. Però sense jutjar-la. O sigui, què és el que ha dit ell o ella? Què és el que he dit jo? Quina temperatura feia? On estaven? Com estaven? Estàvem plantats, estàvem sentats. Això va molt bé per l'Alzheimer. Tots els detalls, veient la pel·lícula, el que va succeir sense jutjar, realment, tot el que anava passant. I ara ve la part màgica. Que canviarem la pel·lícula. La persona que estava dient algo continuarà fent el mateix. Sí? Imaginem-nos que algú no s'està atacant verbalment, però la nostra reacció la canviarem. Mentalment farem una pel·lícula nova. I ens veurem a nosaltres mateixos, per exemple, tranquils o tranquil·les. L'altre comença a cridar, no sé, i tu et veus tranquil. Escoltant com l'altre puja la veu, puja el to. Estàs canviant la pel·lícula. Si això ho fem cada vegada que passa, com que estem reprogramant la ment, amb cada situació que ens trobem, no serà més fàcil canviar els hàbits. Si jo em veig agafant aquell producte del supermercat, jo me veuré agafant aquell producte, però ara me veuré a mi mateix qüestionant-me. Això és nutritiu per tu? Us en donareu compte de que al cap del temps ja podem obrir els ulls? Si voleu. Ens donarem compte de que quan anem a buscar aquell producte, inconscientment ens preguntem, això és bo per tu? I no he tingut de fer cap esforç, perquè ja ho he programat abans. Abans, quan estava tranquil,
A veure, quan estic nerviós, quan està succeint la cosa, quan m'estan agredint, respondré com tinc des del meu ego, respondré des de la meva personalitat tal com estic. Però, si arribo a casa i observo i dic no, jo la propera vegada el que vull fer és sentir que tinc paciència. Vull tindre paciència, llavors m'observaré a mi mateix, tenint paciència. Què passarà? Que al cap de temps de fer aquest exercici, te n'adones que algú t'està cridant i tu estàs amb paciència. Dius, he tingut de fer un esforç? No, el que has fet és una cosa prèvia. Has programat la teva personalitat. Com vols que actuï en un moment determinat? Ens podem canviar la personalitat. Sí? Preguntes? Me teniu de dir prou, perquè jo puc estar xerrant molta estona. Aplicar aquest sistema amb un impuls psicològic, normalit, però quan ve l'agressió, diguéssim, per exemple, d'una droga, ja t'agrada, diguéssim, el sistema nerviós. És una addicció. Com ho treballes, això? Perquè el sistema nerviós farà el que ja té, diguéssim, com a mal, no? És la punxada constant, a la part física, no a la part psicològica. Clar, com arreglem un cotxe que està espatllat amb peces noves? Com arreglem que una persona s'hagi provocat un dolor tan intens de que hi ha un punt de reparació? Nos teníem de preguntar aquí primer, no? Se pot reparar? Tot, podem canviar-ho tot? No sé, jo en el meu cas, que he treballat amb gent drogadicta, et puc dir que hi ha casos que hi ha tan mal, hi ha tan... que s'ha fet tan mal a la part de la ment que és molt complicat que hi hagi primer una tensió. Si logres que una persona que està intoxicada... Perdoneu, però tots nosaltres estem drogats aquí, eh? Estem tots intoxicats. Aquí no se'n lliure ningú. La droga pot ser molt forta o pot ser cada dia una mica. Perquè quan arribarem a molt grans, la droga que tindrem acumulada té la marinera si continuem menjant el que mengem. O sigui que tots partim de que estem drogats, uns se ho fan de cop i nosaltres nos droguem durant molt temps, no? Els que fumen, els que veiem, els que... Sí? Llavors... És un fumador, no? Primer de tot, t'escolten? La persona té de vindre tu, amb unes ganes de canviar. No tu voler canviar ningú, això és la primera part. Si no et ve, doncs, evidentment, doncs, la vida ja fa la seva feina. O sigui, per això deia que jo, en cert part, no sóc un salvador, jo no vaig a salvar el món. Jo això ja fa temps que ho he dit, ja vaig per impossible de salvar jo el món. Mare meva, si feina tinc a salvar-me a mi. No puc salvar res més que el que tinc aquí i prou tes feines, no us penseu que estic molt net tampoc. O sigui que també la cosa... O sigui, va millorant, però que... O sigui que no som els que podríem dir que anem a salvar res. Llavors, si algú ve i diu, no, escolta, que és que... Mira, jo he notat que em sent malament, que ho vull deixar, però no tinc força voluntat. Home, doncs llavors tenim mètodes i no sóc jo el que estic. O sigui, la ciència, persones, o sigui... Coneixeu aquí de tot, no? O sigui, que hi ajudes. Jo me dedico a mi. O sigui, sí que hi ha gent que es dedicarà a fer terapeuta i ajudar altres perquè és la seva voluntat, però jo no... Jo he vingut a treballar 8 hores per mi i si un, com a mínim, pot arribar a entendre alguna cosa, com a mínim ja haurem fet alguna cosa, no? Llavors, la propera ocasió, doncs, ho millorarem. Ah, vols aportar-ho? Sí, home, i tant, faltaria més. Una forma que és molt pràctica, és agafar una fulla i revisar les coses que fan mal. Perquè dic que escriu. Llavors escriu allà damunt el que tu vols que et passi a partir d'aquí. O sigui, gravar a sobre. Anules la frase anterior i grapes la mà. L'ha empleat amb moltes persones i perden la fulla. No ara sentes la fulla, ara l'has gravat amb el teu cor i ja no cal la fulla. A mi no m'ha servit. A mi el que em serveix és agafar una cosa, no omplir la fulla, una. Una i cada dia mirar-me-la. No. Una frase que em va dir el meu pare, el peix gran sempre es menja el peix petit. Jo he anat per la vida menjant-me els peixos petits. Hasta que vaig gravar a sobre i vaig ficar. Puc aprendre de tothom, de tota persona, sobre el meu cor, puc aprendre de tothom.
canviar-les totes, pots acabar ni una sola. Sí, jo per exemple afegiria una cosa que jo puc aprendre de tothom sempre que practica el que em diuen. Perquè només escoltant no s'aprèn. Llavors, jo tot el que em diuen, he llegit 6 llibres en tota la meva vida, però en pic vaig agafar un i dic, escolta, amb aquest ja entès prou. Si fas el que diu aquest, ja és la pena marinera, ja, no? O sigui, agafeu ni un de tot el que sabeu i feu-lo, el que diu aquest llibre, que més dona quin. Jo us deixo triar, no? O sigui, cadascú que tria el que més li agrada. Però feu el que diu aquest llibre, agafeu-lo i feu-ho. Perquè necessiteu més. Cadascú el que vulgui, la Bíblia, el budisme, l'hinduisme, el que vulgueu. Perdó. Curso de milagros. Jo, perdona, però aquesta afirmació, si tu trobes un llibre i ja en tens prou, totalment en compte. Totalment en compte. Jo també la canvio, perdó. Perquè sí. En aquesta expressió estem dient moltes coses. Tens raó, m'he equivocat. No és que en tinguis prou, sinó que seria suficient. La riquesa de la vida és la complexitat de la vida i de tot podem aprendre. He parlat d'una experiència que tu has dit, a mi no em serveix, però ell sí. Aleshores, el que a ti no em serveix, però ell serveix, saps què significa? Que cada persona té una percepció diferent de les coses i absorbeix les coses d'una manera diferent. I el secret és això, el saber de respectar les diferents sensibilitats. Quan ens centrem solament en un llibre, o en... Mira, hi ha una frase que diu, líbrame, Senyor, d'esa persona que dice que tot està en un llibre. És una frase de i d'aquí, depèn de tota una sèrie de coses. Sí, tens tota la raó. M'he equivocat, he dit una frase mal feta. No, no, seria suficient, podria ficar a canviar una miqueta, de dir, amb un llibre seria suficient per tindre una bona base. Parleu de... Ah, gràcies. No, no, que sí, és veritat. Podia expressar-ho més bé. Però no us lieu, no us lieu. Aquí us agrada la polèmica, home. No us lieu. El que fiques en pràctica, encara que sigui poc, només cal posar en pràctica un llibre gran i un llibre petit. Només cal posar en pràctica un llibre gran i un llibre petit. Això ho entenc. Bueno, volia expressar això, però crec que he fet servir una paraula que també podia haver corregit i seria suficient per tenir una bona base i si féssim allò ja seria una bona base de vida. Escolta, potser el meu inconscient m'ha traicionat i vull dormir tranquil perquè he llegit milers de llibres. Bueno, jo no entraré en lluita, no. Cadascú que sentiu pensi. Espera, Estic d'acord amb tu, el que has dit, que un llibre n'hi ha prou. Bueno, jo aquí ja no, el que cadascú digui, perdó, Julià. El que volia dir, segons la meva experiència, el millor llibre és el temps, que escrius tu. Gràcies. No, escrius tu. Vine aquí, Salvador. Que escriu cada un. Ja entenc, ja, perdona per la broma. El meu llibre, el millor llibre és el meu. Sí. Cada dia. I és allà el de vida, no? Gravo a sobre de les frases que no em van bé, gravo les que després vull que em vagin bé. En un llibre. Sí. Però en el moment que tu has dit que allò t'havia servit, en el moment que tu has dit que allò t'ha servit o te serveix, jo no volia invalidar-ho, sinó ampliar-ho. O sigui, està bé escriure-ho, però també practicar-ho. Diria, Sí, jo és que he entès el que tu deies. És a dir, que amb un llibre en coherència tindríem prou per fer un camí. Però sí que és veritat que molts llibres... Sí, sí, clar. I perdoneu que la meva incultura és que no em sé expressar més bé. Que fan sinèrgia, coneixement més... Mentre se faig la matització, correcte. Però és que s'havia entès això que havia dit, però en un llibre està tot. No, se pot millorar la frase, evidentment. Però no us entreu en discussions que tampoc no es poden aportar, però no es poden també bloquejar. Però això és tertúlia, Sí. El debat, això és l'organisme. Home, però llavors jo ja em quedo pare.
Yo, en una tertulia es no, una, no, es, no, es una, no es una confrontación, ¿eh? De ideas. Que cadascú, lo que yo trobo molt bé el que m'has dit, que es pot millorar perquè uns ho han entès, però uns altres podien interpretar-ho malament, no és la correcció, la cert, no? I canvio, no? Intento millorar-la i diria, pues això, no? Que en un llibre és una bona base per tindre ja, si ho fem el que diu aquest llibre, de fer lo, si creiem el que diu aquest llibre, clar. Bram, bram, és que a més, quan no canvies el xip, ningú te comprarà el llibre, saps? No, no passa res, és que la veritat és que jo tampoc, o sigui, el llibre val 13,31 i és per pagar justet el que, si no em guanya la vida de res, així. Per mi, per què he fet un llibre? Perquè jo crec que he escrit algo prou important. Crec que he escrit algo important perquè des d'aquí puguem aprendre a respirar, puguem aprendre a concentrar-nos, etc, etc. No? O sigui que el llibre és el de més. A mi, si el compreu, perfecte. Perquè doncs és un regal que jo faia en aquest món. Ja que... Sí, sí. Fantàstic, però si dius que tot està en un llibre... Doncs compreu-me el meu! Tot està en un llibre, compreu-me el meu! Bueno, escolteu, escolteu, quan ara entrarem al turn de preguntes, donem un aplauso per la conversa. Molt bé. I ara sí, en aquesta segona part, és aquí on hem de parlar, perquè vam sobre la marxa, perquè ara és quan intentem aprofundir el que ha comentat, que tant sol o que de llocs, que sigui, i a partir d'aquí fem la xarra, el debat, i estem al tercer de les altres. Després, quan ja s'ha de fer acabar, i vull que sàpiguen que després anem a la cafeteria Galàxia, encara vull que gastar una cosa més, d'acord? Ara podeu aprofitar, eh? Jo ja el tinc. No m'ha acabat, no m'ha dit que no m'ha acabat, no m'ha acabat. No, només us recomano que la gent que no tingui aquestes tertúlies, que ara la part divertida, per això que heu vist un tastet, un tastet que és el més divertit de tot, perquè quan hi ha aquestes divergències, tot s'ha presentat de tot. Vinga, va, que ve Josep. Ojo, que Josep és un torrent. No, no, no. Josep és molt bo. I n'he comprat molts llibres, però una vegada una frase de Sant Caratxari, que va fer reflexionar molt. Perquè deia, quan la veritat suprema se conoce, l'estudi de les escritures se vuelve inútil. I quan no arriba el moment de la gràcia, és estèril. Això vol dir que no se pot bé quan el Senyor vol, quan la vida vol, quan el Creador te'l dona, el regal. Mentre, aguanta. Pues sí, estic d'acord, Josep. Però també estic d'acord amb una altra cosa, que si se té de fer mèrits. Per caminar i fer el Camino de Santiago, tens de fer cada dia una passa, o cada moment una passa, no? Perquè si reses a Déu que t'ajudi a arribar a Santiago i tu no et camines, bueno, pot ser que t'arribi algú, t'agafi i porti. Però l'experiència d'haver caminat serà diferent. El camí de Santiago, al final del camí de Santiago, se'l trobaràs una cosa. Arribar fins a Esquerra, que vol dir fin del camí. I miraràs a l'horitzó i miraràs al mar, i sol veuràs llum, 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 llum. No paraules, paraules, paraules. No ho recordo. Molt bé. O sigui, l'experiència. L'experiència. Estic d'acord. Perdó, que fem un ordre. Fem un ordre, sí. Primer de davant. Bueno, per la meva felicitat, que jo tampoc podria traslladar-la a tots. Bueno, la meva felicitat. Però hi ha una cosa que per mi és essencial, és que és l'entorn. Les relacions. Si vols ser feliç, tens que tenir en compte no tots els llibres que han escrit,
un entorn, diguéssim, de relacions que ponin, que s'entén, que puguis comunicar bé. Penso que no és només, però ja. Jo això conec alguns ioguis i tots una mica fan el mateix procés. Són molt radicals, no? Només un treballar més jo. Oi, m'ha explicat molt malament, llavors, ho sento. Jo volia dir que treballar un mateix també vol dir la nutrició emocional. Estar bé amb el teu entorn. O sigui, jo no em dedico a fer ioga, jo em dedico a construir algo que sigui un vehicle realment apte per averiguar algo més que el que hi ha a les carreteres. Sí, s'entén? Sí. Construir un vehicle òptim per tindre aquesta connexió que parlàvem, amb la consciència universal. I entre, dintre, d'aquí entre l'alimentació física, l'alimentació emocional, l'alimentació mental i l'espiritual. Sense les quatre potes, el vehicle va només amb tres. Tres rodes, bueno, mira, són buits els trihuilers, però amb quatre tens més ferm, sí, s'arrapa més bé a la carretera, per dir-ho d'una manera amb aquestes... Jo estic d'acord totalment, o sigui, se necessita no només tampoc l'emocional, sinó que una part mental és important. Discernir, saber discernir és important, perquè què és, d'on ve allò que realment sento? Del cap o del cor? Sí, també, evidentment, els altres no, que hem parlat. Però sí, estic d'acord, que és important la part. Però no és perquè sigui treballar a nivell sol, no. Si fos a nivell sol, estaria dalt en una muntanya d'ermitanyo i estaria boig com una cabra il·luminat. No, no, entenc. Vull dir, una percepció una mica... Que... Això no vol dir que els que estiguin a la muntanya il·luminats siguin bojos com una cabra. Però jo sí que m'hagués trobat amb aquesta situació. No, no és el meu camí. El meu camí és viure en el món real, siguent feliç i sapiguin gestionar tot el que és aquest món. No, tocaré a Jesús ara, no? T'ho vist aixecat o no? Ah, no, però vaig anar. Sí, sí. No. Jo dic, si l'objectiu de la vida teva és ser feliç, o bé no hi ha un altre objectiu més superior que és descobrir la veritat, per exemple, per la qual la felicitat és subsidiària. La veritat és tot allò, el col·lateral. Vale, però, a veure, buscar algú superior... Digo la veritat perquè és algú... Sí, jo parlava ja però si et digués... No? Li van dir que és la veritat i es va quedar munt perquè... Vale, però si et digués que vull passar al cinquè pis sense haver passat pel primer, segon i tercer i quart, què em diries? La meta va ser la meta. Però o sigui, la meta... La meta volant no serveix, vale. Si no saps la meta final. Sí, però no ens oblidem de que a part de la meta final hi ha unes etapes prèvies. O sigui, la felicitat és una etapa. Quan tu la logres, aquella ja deixa de ser important per buscar llavors, un altre tipus de felicitat. Llavors hi ha un que deia el nostre amic. Sí, de les allò emocions. Allò el psiquiatre té unes idees a l'entorn i es perd dintre de l'entorn dels estudis psiquiàtrics i allà es mareja. Jo no vull contradir els psiquiatres, però tinc molts amics psiquiatres que parlen molt d'aquests temes. Llavors, la felicitat per cadascú és una cosa diferent. És que jo la felicitat quasi és que ja no, potser, ja no la utilitzaria tant, no? O sigui, que és tan mal interpretada. Jo més aviat diria que et sentis en pau, que et sentis en equilibri, que et sentis que estàs fluint, que estàs dintre d'aquest món, no rebutges res, acceptes les coses, mires de gestionar-les, mires de tindre un contacte directe emocionalment amb les persones, mires de també tindre, de triar més bons aliments que puguis, dintre de l'entorn que tinguis, perquè si jo me'n anés ara a l'Antàrtida, per exemple, o me'n anés en un país on només se menges peix, jo no els diria, jo només vull arròs. No, jo menjaria peix. O sigui, és que jo no sóc vegetarià dogmàtic. Jo sóc vegetarià conscient. Si jo puc anar a una ciutat que hi ha de tot per menjar, doncs trio el millor. Si jo me'n vaig al mig del bosc i me'n vaig a que, amb una etapa de supervivència i tinc de caçar un conill i menjar-me'l, doncs me'l menjaré. No tinc cap problema, perquè aquell conill, si dà la meva supervivència, li donaré les gràcies perquè jo sóc el més fort i tenia por i ell era el més dèbil i me l'he menjat. Però jo necessitava sobreviure. I
la supervivència jo encara no l'he oblidat, o sigui, continuo tinguent aquest xip de la supervivència. Llavors, si vaig al camp, el que no faré és, per no matar un conill, morir-me jo. Jo mataré el conill siguent vegetarià i me'l fotré a gust. I diré, hòstia, que bo, gràcies. Però, és que clar, els dogmes ens impedeixen veure més enllà dels núvols. Llavors, un se té a mollar l'entorn. Si jo estic amb una família hostil, el que no faré és dir, pau, tranquil·litat, deixeu-me que vaig a meditar. No, miraré de comportar-me el millor que puga dintre d'aquell entorn, però no volent que els altres canviïn la seva manera d'actuar o la seva actitud, sinó millorant la meva actitud. Més o menys. Fonts d'alimentació. No solo de pan vive el hombre. O sigui que hi ha molts mitjans on podem captar energia. L'aire està impregnat no només d'oxigen, sinó que està impregnat de prana, que és l'essència de la vida, que és el que es manté. El sol emana una sèrie, diguéssim, d'energies que segons en quines èpoques o quins moments del dia poden ser més, per mi, pel meu cos, jo he averiguat això, més perjudicials o me poden ajudar a incrementar la meva energia. Llavors, jo he averiguat que aixecant-me en una hora, mirant el sol en una altra, ficant-me exposat al sol en una altra, sí? Se genera un tipus d'energia, però hi ha una part molt important, i el sol interior. Podem captar energia del sol interior? Si tu agafes, i els científics estan demostrant que així és cert, si tu visualitzes el sol, és com si l'estiguessis prenent. No et fa falta aixecar-te al matí i anar allà i rebre'l. Sí, s'està demostrant que a través de solament pensar-ho, això a l'home li passa molt sovint, no? L'home pensant en una imatge, en una fotografia, ràpid al seu cos li demostra que està generant unes hormones, no? Pues és el mateix però a nivell molt més subtil. Si nosaltres tinguéssim la capacitat d'estar superconcentrats i que aquell sol que estem veient a la nostra ment creiem que és real, té els mateixos beneficis. A la Índia, jo quan vaig investigar, vaig dir, se pot viure sense vitamina B12? O sigui, si jo no menjo vitamina B12, tindré carència? Doncs s'ha demostrat que en una part de la Índia, Haridwar, que és una població on tothom és vegetarià, perquè és una ciutat sagrada, no ha entrat gens de productes, diguéssim, de carn, etcètera, etcètera, fins i tot els lactis tampoc els acceptaven, molts dels hindús. I es van demostrar que a través de generacions el seu cos fabricava la vitamina B12, quan deien que era impossible. O sigui, què hi ha impossible? Clar, jo estic en aquest camí, no? D'averiguar què és possible. Perquè l'impossible ja ens ho han dit. Però hi ha alguna cosa més, a través de la meditació, a través dels mudres. Els mudres tenen un símbol. O sigui, creieu en la digicopuntura? Creieu en l'acupuntura? Si us fiquen una agulla en algun lloc, creieu que allibere un estrès, allibere... Creieu en la digicopuntura, que és a través dels dits, vale? Si creieu en això, els mudres, què és? Estem treballant tot l'univers que està dintre nostre, a través del contacte. I no és el mateix apretar així, que apretar així, que apretar així, perquè estem en diferents... O sigui, és tan precís, i a través de la vibració, del cant harmònic, a través del... A través dels sons podem corregir els desequilibris que tenim a cada òrgan. Quan... A quins òrgans afecti? Aquesta vibració em va parar. Cada cosa que fem
tot el que fem va relacionat amb nosaltres. No va a fora. Tot és nostre. Si prenem l'aigua en botella de plàstic, és una cosa, està envasada durant molt temps. Si anem a la font de la muntanya, és una altra. Encara que després tinguin cagarines, perquè no estem acostumats. Sí? O sigui, tot ens transforma. La llum del sol, l'aire, les persones que tinguem al voltant, els animals que tinguem al voltant, la energia tel·lúrica, la terra, emana energia. Llavors, jo estic ficat en un lloc que pot ser que m'estigui debilitant o que m'estigui recargant, perquè l'energia és inversa. Els planetes, l'univers sencer és vida, però tot el que està fora està dins, això ho sabem tots, com a mínim sabeu, més aviat, coneixem. Saber és diferent per mi, no? El saber ve de l'experiència. Si jo m'he estat meditant, per exemple, durant 25 anys, connectant amb l'univers, i jo puc saber, quan cada vegada que estic meditant, si amb lluna plena, a primers de desembre de l'any passat, m'he sentit d'una manera i aquest any me sento d'una altra, si sóc capaç de connectar-me amb el que succeeix fora de mi, però no parlo de màgica, eh? És que simplement és sentir-ho, o sigui, se pot demostrar, bueno, a través de la meditació, ara estan els científics veient que a través de la meditació estem canviant els gens, la genètica canvia a través de meditar, està sortint, o sigui, la meditació cada vegada, i és científic, o sigui, tot el que podem parlar aquí avui en dia, o sigui, tot el que parlarem aquí ho podeu comprovar de que hi ha estudis. Uns estudis més reals, uns altres més ficticis, bueno, cadascú després té de discernir, de trobar el gra de la palla. Però si un experimenta amb ell mateix, els resultats que obté amb ell mateix, si els pot tornar a reproduir, si jo quan vaig fer el dijuni de 7 dies vaig sentir una cosa, quan vaig fer el de 14 vaig tornar a sentir el mateix, quan vaig fer el de 21 vaig tornar a sentir el mateix, quan vaig fer el de 28 vaig tornar a sentir el mateix, vol dir que cada vegada que faig un dijuni puc ser empíric i dir què és el que passa en cada fase de lo que està passant en cada dia, com me sento. Jo, si després jo li dic a vostè, com se diu, perdó, al Joan, si jo li dic al Joan, mira, a mi m'ha passat això, mira, durant aquests dies, no sé, proveu, i ell me diu, hosti, pues a mi també m'ha passat el mateix. No puc creure, o millor simplement me volen sabonar, o me puc creure i dir, hosti, pues t'ha passat el mateix, calla, que ja som dos. I si llavors ens ajuntem molts i veiem que això se pot demostrar, que a través del dijuni podem captar, sentir-nos més nets, i al sentir-nos més nets amb menys toxines, podem tindre més bombetes obertes, i després què passarà? Bueno, escolta'm, potser jo no hi vist res, i m'he quedat al primer esglou, i a millor un altre fa el mateix dijuni que jo, i diu, però jo he arribat fins a l'àtic. Gràcies per dir-ho. Però jo m'he quedat al primer. Jo estic a la primera planta, com aquí. Claro, que quan comencéssim el cicle de sinistre igual, una de les pel·lícules que tenim previstes que se titula Más allá de la vida. I parlo precisament d'això, la sinistre. Que com s'ho diu, aquell és un francès. No n'acordo. Fa molt temps, eh? Fa 10 anys, 10 o 12 anys. L'apuntarem. Jo en tinc moltes, eh? L'apuntarem, eh? Bueno, no sé quan n'hi si tinc, però en tinc moltes d'aquestes. Si tens pel·lícules d'aquestes, eh, pel cicle? Ah, damunt tens la pel·lícula? Tinc tot, sí, perquè jo... pel·lícules sí que n'hi vist. No, però tens el DVD? Pirata. Bueno, sí, però... Sí, perquè veies que tinc pel·lícules que he de buscar-les. Sí, llavors em dono pas a que el cicle aquest que farem de cinema espiritual i un pel·lícules que valguin la pena, llavors no faré un favor perquè tinc de buscar-les. Recorda meu per apuntar-ho. Doncs jo les penjaré a Dropbox i tireu. Bueno, tu ara et toca preguntar tu i després també. No, primer ella i després. Primer. No sé si era 35 anys sense menjar fruita.
se menja fruita. Jo no menjo fruita. Joder, ni menjo verdura. Sí, transparència. Llavors jo em vaig preguntar, a veure, és tan necessari? Si perquè jo amb 35 anys té un trec les vitamines. O sigui, jo em faig anàlisis, fins i tot el primer anàlisis que em vaig fer quan, molt, perquè em va costar un baston, que em vaig fer vitamines, em vaig fer proteïna, aminoàcids, o sigui, me'l vaig fer supercomplet, que em va valdre un baston abans i després de fer el dejuni de 21 dies. M'ho vaig mirar tot perquè pensava, dic, pues algo pas aquí, no, o sigui, no ho entenc. Llavors, sí, clar, aquí la pregunta és, gastem allò que són les vitamines perquè tenim el nostre estat emocional o el nostre estat mental que les necessite i llavors les necessitem reincorporar al nostre cos? I si estiguéssim vivint feliços i tranquils i en pau, quan necessitaríem de menjar? Vaig provar amb xarope d'arce i llet d'arròs. O sigui, no va ser amb molt sucre, per a veure què és el que passava amb el sucre del meu cos, no? I des de llavors ja no he tornat a menjar sucre. Les articulacions, me vaig lesionar més, vaig sentir que els cartílags, vaig sentir la vista, que es cansava més. O sigui, el sucre és un potent, diguéssim, àcid, no? I llavors, mengue les capacitats. A totes les persones que he fet dietes d'alimentació i els hem aconseguit reduir el sucre, les persones que tenien artrosis, les mans se'ls han començat a ficar bé. Llavors, el sucre sí que entre mig de les articulacions, etc. Llavors, deformen, o sigui, és molt àcid. Llavors, no és que ho digui jo, sinó que ja està estudiat, però jo vaig voler provar per mi mateix, no? Clar, és que el que me diuen és que sóc molt punyetero, no m'ho crec. Jo parteixo de que tot és mentira fins que no ho experimenta jo. I dius, és que ho podràs experimentar tot, home, suposo que en moltes vides algun dia podré experimentar-ho tot, no? No sé, podria ser una de les coses. L'important per mi és experimentar. Porto anys fent proves amb mi, vaig tindre un restrenyiment sever durant tot 2 anys. I vaig tindre fissures anals, quasi vaig estar a punt d'anar a l'hospital i tot, perquè feia proves. O sigui que vaig estar 2 anys menjant batuts d'aquells de l'espai, dels astronautes, d'Herbalife, per a veure si sense menjar res físic, només amb aquells polvos, era veritat. I em va deixar l'intestí, perquè em vaig anar al metge, jo vaig pagant, i dic, fes-me una colonoscòpia, mira'm tot el meu intestí com està, me'l va ensenyar i estava tot enflat, amb nusos, tot fet un nas. Quan el vaig veure, vaig dir, hosti, això estava fatal. I em vaig començar a preguntar què podria fer jo per desinflamar allò, no? I llavors és quan vaig trobar el basmati. A través d'una ceba bullida amb timó i romer, aquell caldo el separes, la ceba i el timó i el romer no te'l menges, evidentment, per mi, almenys no me'l menjava, i després d'allí bullia arròs basmati. Em vaig adonar que un any menjant arròs basmati, vaig tornar al metge i li vaig dir, vull que em faci, però què et passi? Algo? Sí, bueno, jo... Mentint una miqueta perquè si no, no et creuen. I me van tornar a fer una colonoscòpia i em va sortir tot l'intestí perfecte. Problemes de restrenyiment no he tingut mai més a la vida. No? No sé ni jo el que sóc ja. Sóc cranc amb ascendent cranc. És la lluna. Esto de mirar-se l'intestí, que bueno, jo crec que tinc una miqueta de tots els horoscopis. De l'aloe vera em cura, això. Molt bé, doncs jo vaig trobar l'altra cosa. Gràcies. Qui? No, perquè em vegueu, perquè si me sento aquí, què tal? Que li va millor o pitjor a vostè? Que li va pitjor o millor? Ah, però si vostè es planteja, llavors jo me sento. No, però és perquè realment vostè, la gent ve aquí, és que és més fàcil. A més, no sé, jo estar així, tampoc on s'està. No. No, és que, clar, això és gràcies per compartir. Cadascú tindrà una experiència que compartint-ho amb els altres
a millor arribarem a una conclusió que a uns que els hi va bé d'una manera, als altres d'una altra, perfecte. O sigui, tot el que sigui aportar coses que ens ajudin a que puguem experimentar-ho. Jo ho he experimentat sentat al mig de l'aigua, sentat amb un barrinyó d'aigua, per la connexió entre l'aigua i el foc, ho he experimentat amb llenya, ho he experimentat amb, sentat en diferents llocs, amb roca, o sigui, ho has provat amb tots els minerals, amb tots els elements. Quan ho proves amb tots els elements dius, hosti, calla, que el meu primer chakra se connecte i rebo més bé la informació o me sento més bé. Perfecte. Mm? És que l'experimentació és el millor que hi ha, jo ho aporto. Te dic perquè entenguis una miqueta de tot. Totes les societats sempre tindran part de la base més... Aleshores, la petita aldea. En la petita aldea està el petit obrer, aquest, l'altre, l'altre de l'aldea, i està un això. Perquè se'n va a les muntanyes, diu, i aquest dia no està. I aquest és el que experimenta. I dic, que dintre del conglomerat, dintre la comunitat, té a veure amb això, té a veure aquell boig que se perd per la muntanya per experimentar. Perquè aquest, elements com aquest, hi ha molts la societat, però són individus, fan que el resto del col·lectiu evolucione a través de la seva experimentació que el resto del col·lectiu no faria. Per això, tu dintre de l'escala social formes un concepte, un procés que tu l'estàs experimentant tu mateix. I la societat, gràcies a això, se nutreix d'això. Com et fa això, un altre fa una altra cosa que també nutreix de la societat. I això és bonic. Per això, abans quan us diem, d'un sol llibre, un sol de no, tots tenim una funció, tots som com un puzzle que cadascú tenim les nostres peces. Ningú és un puzzle. I si no fos així? Pues, ¿sabes qué te digo? Que te vas a quedar solo. Porque entonces, si no es así, entonces no existe la sociedad. Y la sociedad existe. ¿Y si existís una sociedad de Max? Sería una sociedad de Max, pero los otros seguirán existiendo. Lo que pasa es que los magos se fueron. Que no te debe aprender de Max, però amb l'objectiu de ser Max. Pues perquè hi ha gent que no han eixut en aquest món per ser Max. Hi ha gent que tenen de ser pequeños obreros. Un tenen de ser... Estem segurs de que sí. Han nascut limitats? Mira, tu dones compte de les societats de les colmenes, per exemple, que està estudiat, socialment. Totes tenen unes funcions. I aquestes funcions en col·lectiu fa que la colmena funcioni. Però si nosaltres no som una colmena? Bueno, això pot ser... Hi ha molts que t'ho podien discutir. I si la colmena només fos el fetge? I el fetge tingués de funcionar així, però no la ment? Bueno, però resulta que quan tenim fetge, tenim rinyó, tenim de llocs, doncs seran diferents colmenes, però seguirien sent colmenes. I com, per exemple, ho associem cada òrgan amb cada part del planeta o cada animal del planeta? Perquè hi ha connexions de colmenes que se dediquen precisament a connectar colmenes. Per exemple? Per exemple. Però tot està previst. Exacte, però això forma part del que som físicament o de lo que podem arribar a ser... O més part del tot. I què és tot? Tot. Tot és tot? Tot. Aquesta conversa, és una paraula. Aquesta conversa, aquesta de llocs, tot. Però tot no és tot. Tot és algo. No? Jo crec que tots hi ha un llibre un gran potencial. Persones que tots pensem que són els problemes obreros, creo que todos, absolutamente todos, llevamos un potencial de guerra, de sabiduría, de luz, de amor, que no somos conscientes hasta que llega un momento, llega un día, que entre nosotros, no hay que vivir de manera, y nos estamos descubriendo en el sol. ¿Qué es el sol? Pero a medida que te vas haciendo esa pregunta, ¿qué es el sol? De ti, ¿sabes que tienes talentos inconmensurables, ¿no? Que puede ser lo que se puede enfrentar, pues, a por un gran sale un gran sale de la música, un gran sale de la cultura, un gran sale de la vida, también es el gran sale de la vida por todo el mundo. O sea, y este potencial, esta semilla, este potencial, lo llevamos todos dentro, todos. No todos vamos a desarrollar ese enorme potencial, ¿no? Pero vamos a desarrollar, solo podemos ser
¿Pero de qué me hablas? ¿De esta vida o del transcurso de todas las vidas? Sí, ya lo somos. Sí. ¿Qué hay que llegar a ser? Nada, nada. Mira. No hay metas. Claro. Ya entonces, lo eres. ¿Quién ha dicho lo de arquitectos? No, no. Solo deciros una cosa. Mira, hay dos días importantes en tu vida. Dos, solamente dos. Escúchame lo que te digo. El día que naces y el día que descubres tu vida. Muchos todavía no lo saben. Cuando entendáis esto, cada uno tiene un distinto destino, ¿eh? Un distinto, pero entre todos estamos enlazados. Pero todos no necesitamos. ¿Pero qué parte del camino me hablas? ¿Me hablas de todo? No. Vamos por partes. Todo. No, claro. Me hablas de caminos. O sea, todos tenemos algo, somos diferentes. Realmente. Somos diferentes dentro, es como el orden dentro del desorden. Somos diferentes dentro de la igualdad, o dentro del conjunto. ¿Pero todos llegaremos a todos a algún sitio o no? A nuestro sitio. ¿A nuestro? Claro. Pero tenemos un sitio ya preparado. Sí. No. Yo no lo sé. Bueno, porque todavía no lo sabes, pero ya lo sabrás. Vale, no. Claro. Yo te puedo decir una cosa. Otra experimentación, la suya es física, la suya es más espiritual, ya con otras personas, es decir, esta es su experiencia, y como su experiencia que es, me gusta, la afecta todo. ¿La misma es física? Sí, en esta parte, también ayuno, tengo que hacer eso, lo otro. Yo como una vaca, me encanta comer, yo respeto lo suyo, me voy a comprar su libro, me lo voy a leer. Pero no sé por qué me dice mi inconsciente que no lo voy a hacer. Y soy sincero. ¿Por qué? Porque esto me lo dice mi corazón. Entonces, ¿qué me dice mi corazón? Tu experiencia, que es muy válida, que la estudiaré, la analizaré. Me encanta, pero mi inconsciente me dice que por ahora no lo voy a hacer. Pero es que yo no hablo de dietas, ¿eh? Cambiar el no. Mira, para así lo doy a fe, creo que es un país de fruta. Es que bueno, una cosita no es. Es que llavors, bueno, quedem un altre dia per parlar d'espiritualitat. Qui està preparat? Tots estem preparats per escoltar. Sí, què vol dir espiritual? A veure, és que m'he perdut. Què vol dir? El meu cor treballant, jo com veig sang, el cor. La paraula espiritual no la podem pronunciar. Ah. Encara no la tenim despertada. Vale. Això estic més d'acord. Però treballar des de cor, què vol dir? Perquè treballar de cor vol dir... Bueno, m'ha estat en una escola... Fes mal un mateix? Estic en una escola d'aprenentatge. I a base de lliçons i d'escoles i de passar classes, arribes a un punt, encara que no tinguis la veritat, tens un eco i un eco de la paraula de la veritat i un reflexe d'un reflexe. Quan experimentes per primera vegada que hi ha aquest ser meravellós que tens dintre, que es desperta i que els gins, que et fa viure amb intensitat, que la vida de l'esperit és una vida intensa, d'alegria, d'estar sempre amb aquesta vibració, dormint, actant, i es transforma el rostre, i canvia la fisonomia, i els anys no es noten. Però m'he perdut. Sí, si són capaços de sentir això, com és com m'ho oblida? Si són capaços d'arribar a sentir això, que per part meva, el dia que ho senta, la veritat és que no tindré volta enrere. Si algú ha sentit això, com és que encara som aquí? L'alegria és que sabem. Ah, sabem! Sabem o coneixem? Han comprovat la pràctica, no és el mateix. És que la gent nos creiem el que han experimentat. Parla d'una manera mecànica, com allò, repetint una cosa. I vale. Sentir és una força, sí, que et commou i que dura tota la vida. Sí. No és un moment. No és un record de la teva alma que ha experimentat una cosa meravellosa. Vale. I això no s'olvida, perquè l'alma no la pot traicionar. I llavors per què ens maltractem? Entén això. Per què ens maltractem? No ens maltractem per mai, per què no ens maltractem? Vostè creu que no ens maltracta? Home, jo tinc alguns meus defectes com tothom. I són vàlids. No estic a la llum del tot. No, els defectes són vàlids. Oi? I donen per bons. Jo reconeixo
Però una, perdó, eh? Tenim animals domèstics, sí o no? Si jo he sentit la meva ànima, com és possible que jo accepti els meus defectes? No ho entenc. Perquè no tots som tan perfeccionistes. No, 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 perquè la perfecció... Vale, vale. No m'ho prenc com un atac, sinó m'ho prenc com una lògica. No, no, és que aquí estem de llocs. A veure, jo, ho dic així de clar, estiga preocupat. Jo sé que hi ha persones així, per això jo sé que té algun virus. Estic preocupat, perquè té un destino perfecte. Home, ma germana és Virgo. T'ho juro, és que no ho plantejo. És que no ho plantejo, però respecto a les persones que no ho plantegen. Per això que us vinc a dir, que la diversitat és la riquesa de la vida. La vida és una Macedònia, no és ni una pema ni una poma ni Déu. Si el món ell no menja fruta ni Macedònia, si queda. No, no, tranquil, jo vaig seguint, eh? Jo vaig seguint i ja tinc el dit allà, ja veig, ja veig per un dia. Ja sapigués que això ha estat un dia, eh? No! No, però a veure, fem un dia i per roba. A veure, jo accepto la tertúlia si parlem de l'experiència. Si parlem de llibres, jo podem parlar de moltes coses que no he averiguat. Jo experimento, eh? Llegeixo, però experimento. No, home, però, a veure, fes-me una aclaració només, me permets una aclaració? És que, clar, tu has dit, tu ets més físic, jo sóc més espiritual. En què et bases? En què... Ets més espiritual i tu més físic. No, t'ho diré d'una altra manera. Mira, jo vaig tindre, el més aproximat que he tingut a el que tu dius, sé que és cert, jo vaig fer la dieta del sirope, que són 15 dies. I reconec la meva experiència. I reconec. Els tres primers dies, fatal. El pas és fatal perquè una bronca per a mi, perquè la merda o d'allò, va anar a la platja, va enfadar i el cabreu se me va passar la gana. Va bé? Va amb experiència, va amb experiència. Claro, això és important. Bé, els tres primers dies, que vaig passar la gana. Bé, el que tu has dit quan va passar la setmana, és veritat, ojo, el sirope sobretot de art, tinc de reconèixer que en el moment que jo sentia que el meu cos era llave, la meva sensibilitat augmentava. La meva percepció de les coses augmentava. És a dir, sí que, és que reconec el que dius. Però què va passar? Quan jo me vaig posar el xip de 15 dies, al 16, amiga mia, s'acabó. I em vaig anar, bueno, primer és una taronja, poquet a poquet, vale? Però van passar 3 o 4 dies. Vaig disfrutar com un cabell i va, que disfruta el cabell i va. Bé, jo reconec que això, no, espera, reconec que això per almenys ho vaig poder fer cada 6 mesos, vale? I sé que ho tenia que tornar a fer. Sí, vale, ja ho faré. Tu creus que eres conscient de fer el dijuni? Tu eres conscient de fer el dijuni? O per què el feies? De fet, no era un dijuni. Una neteja de la sang, no sé què dir. Tu et vas netejar i després de 3 dies vas dir, mira, me lo paso pel forro. No, no, després de 3 dies. No, després d'acabar el dijous. Sí, després, no, perquè... I me paso pel forro? No, no, perdona. Els 15 dies de... 15 dies. És el que tu dius dels 28, a mi va passar amb els 15. Sí, sí, però és que jo trobo raro. Què? Que al cap de, després d'haver acabat el dijunt, el cap de 15 dies... Depèn d'una taronja. No, no, però és igual, eh? O sigui, però els 3 dies després que tingués aquella ansietat de fotre... 15 dies. No, després dels 15 dies, 3. Sí, però era mental. El 18, el dia 18. Era mental, te'n torno a dir. Jo de petit, el meu pare porta els bufets. Jo disfruto. Això m'encanta. Bueno, però si soc feliç, perquè em tens de dir... No, menges de llocs perquè tinc l'intestí més la felicitat fred. Depèn d'això. No, depèn de l'intestí, no si ho tens més fred o no. O sigui, que 15 dies tinc l'intestí, era més feliç, però després, els 3 dies després de la neteja, ja no vas... No, 18, el dia 18? El dia 18 ja no va ser tan feliç l'intestí. Ah, suposo que no, perquè s'ha parlat. A veure, això me serveix de molt exemple per dir, per què fem les coses? Si no les fem amb consciència per canviar alguna cosa, tornarem a caure els vells hàbits. Però jo les vaig fer per canviar, eh? Jo les vaig fer per fer una dieta del sirope per netejar la sang, que se te recomana cada 6 mesos.
Exacte. No, per mi, aquí no, no hi havia un objectiu. Hi ha mica més objectiu. Vale, perfecte, va perfecte. Sí, sí, és això. Llavors, això és espiritual. No, perdona. Això és una persona espiritual que no se planteja la dieta, però que un dia li diuen això, dius, ah, pues ho experimento, perquè és veritat, però ja però no em vinguis a dir que les persones que no fan dieta no són espirituals. Ja m'he trobat dieta. Espera, espera, que el Jesús... Josep, primer el Jesús, que vull dir, perdona, que fa estona que el tinc retingut. Què dius després ella? Llavors, me fa gràcia per un exemple, que aquí hi ha persones que prefereixen pujar per les escales i n'hi ha que agafen les escales. Però la consciència no està aquí. Adéu. Tertúlia. No, o sigui que dietes no, dietes, perquè dietes, triar cada aliment, buscar dels aliments que saps que i buscar realment quin és l'efecte que fa amb tu. I quan agafaràs consciència d'aquell aliment, te donarà forces per triar un de millor. Ja està, no és dietes, eh? És preguntar-s'ho com a mínim. Com a mínim això. Tindràs força de voluntat i disciplina per fer-ho. Bueno, se pot aprendre de dues maneres. Espera un moment, que és important. Se pot aprendre de dues maneres. Una és no fer cas del que hem dit aquí i continuar la nostra experimentació, que és vàlid. Ningú està dient que el que diga jo sigui la guà, la panacea. No. O sigui, primer de tot, no em feu ni cas a mi. Sí, el que jo pugui dir és com si fos un llibre parlant. Però, jo tinc molt xerrera, puc xerrar hores, però això no servirà per res per vosaltres. Si no, porteu cap al vostre terreny i veure què és del que hem dit, què podeu portar cap i el que no. Mira, jo vull m'he trobat. Cosa a mi. M'he trobat una noia. Jo, amb tota naturalitat, li he dit, com és que tal, m'està deixant per tal? No m'ha sortit així, perquè normalment la gent no m'ha sortit així. No m'ha sortit així, perquè no m'ha sortit així. Saps allò que, no sé per què m'ha agafat? Mira, això és una
cobren bé com aquesta cara, perquè jo segur que si la gent no se'n va fer. Perquè ella és conscient que s'estan bé. És que és conscient. Jo tinc un cunyat que està fet pols per el tabac. Però després arriba aquest moment i dius, ella és conscient que s'està fent. Tu saps que inclús el tabac li posen com els químics, m'ha quedat aquella consciència que soc jo pobre a l'utilitzar l'imatge de l'hospital una vegada se llança per mi no ho sap això. Aleshores, aquí és on intento en el joc bueno, però si viu tant aquest món a cagar-li com un pan a cagar-li una respiració i soc jo per dir-li el contrari quan ella ja ho sap. Això és el que em fa això. Puc afegir alguna cosa abans que aquí? Puc afegir alguna cosa? Sí, sí. Parlem de consciència, la fem servir molt de gratis aquesta paraula. Ella no és conscient. Una persona conscient no pot fer mal. Perquè va, és antinatural ferir-se un mateix. No, no. Ella li han donat una informació que no se l'acaba de creure. I pensa que ella, es pensa que no li passarà, que es morirà abans de que tingui una malaltia. Ella es pensa això perquè jo he estat en situacions a l'hospital i treballo al servei de dol i treballo, o sigui, estic en moltes associacions i puc assegurar de que una persona pensa sempre que amb ella no li tocarà. Per això continua fumant. Perquè en el moment que li diu el doctor, mire, si continua fumant, d'aquí una setmana es mor. El 90%, i estadístiques, perquè m'agrada llegir a internet, 90% de les persones que s'ha declarat que moriran deixen de fumar. Si fóssim conscients, el que passa és que aquesta consciència queda tapada per algo que és, que jo li dic inconsciència, que és el suposar que amb ella no li tocarà, que es morirà abans de que tingui una malaltia. I això... Però que me queda malament sortió, eh? No, però vull dir que tinc consciència amb algo que no té... Josep, li volia dir alguna cosa també al Congrés. Jo, el tabaco va ser també un addicte al tabac. Lo parlo de fa 20 anys enrere. Ara us contaré un mètode que me van explicar i me van anar tan bé que vaig poder desenvolupar i deixar el tabac. Gràcies. La pràctica. No allò de dir, si se't perdis madures, no. Em vaig donar compte un dia que a casa sempre quedava amb un cigarret amb algun racó d'algun puesto dins de casa. I al veure que no el trobava, vaig ficar nerviosat una mica, la dona i jo tabaco porta aquesta activitat de nivell vist. No, te vas acabar l'altre dia i ràpidament vaig sortir al carrer a veure si podia trobar en algun lloc que hi hagués. I al moment que anava en un bar, vaig que baixava la porta i el tio que em va fer així. Ja s'ha tancat. No podem sentir. Jo vaig reflexionar i dic, has dit a la dona això? Al carrer. Me n'he donat compte que aquest tio em feia així, però qui mana aquí? Mana ell o mano jo? Des de quan em va fer aquest espai? I em va dar
più dalla porta del bar e tutto ciò. Automaticamente vai a dire, a partir d'ara, mi aspetta un pregnare, hai perdono. Mi aspetta un fadare e a partir d'ara ti vigilare. Che fa il tabacco e portare qui. E noi, come dico male di chi, ma ne tu io. Gli dice, ma non io, no? Di che punto conosco? E no! De 15 días, la dependencia del B había disminuido desde un 50%. El momento de fes un cigarro, agafa el cigarro, y cuando sentí la veu, si yo voy a resistir al comenzamiento que la sentía tan la veu, més ho podía resistir, cuando ya pasaba 15 días, porque la jugada era más lenta. Voy a agafar, lo voy a allargar, muerte, mates, que te lo digo, muerte, muerte, y va a morir, pero ego no es tonto. Voy a comenzar con bonets de per Nadal y cosas de estas y voy a pasar del cigarrillo. A ver que no le agrada el bombo de chocolate. Una pregunta, Josep. Una pregunta explicación. Una pregunta explicación. Això mateix vaig fer jo amb l'alimentació. El menjar pot amb mi o jo trio el menjar? És la mateixa addicció. Adicció al menjar. És igual que el tabac. Sols servís que el tabac. Servís per tots els defectes. Has de dir, qui mana aquí, tu o jo? L'home dèbil s'arrepenteix dels seus errors. L'home fort els corregir. Perfecte. Llavors, aquí és. Fer el mateix, amb tot. O sigui, aquest d'aquí parla tot el dia. Qui mani? Ell o la consciència de lo que som? L'observador. Llavors, perquè el deixem que tot el dia vagi fent el cel. Ah, és que jo vull parar-lo, però només li dedico 5 minuts, un quart d'hora o 20 minuts al dia d'entrenament a escoltar com penso. O sigui, si jo me vull anar a les Olimpiades i us dic que vull estar 20 minuts cada dia entrenant-me, què em direu? Inconscient. Noi, tindràs de practicar una mica més que 20 minuts cada dia si vols arribar a les Olimpiades, no? Perquè pot ser que sigui un superhéroe, que n'hi ha, només dedicant-li 5 minuts o 10 minuts al dia arriba a tindre un control de la ment, però la majoria dels humans necessitem un esforç. No? O sigui, l'esforç què és? És la voluntat de saber que si aquest el deixes fer tot el dia el que li dona la gana, te portarà per on voldrà ell. Però la consciència és la que sap des de cor cap on tens d'anar tu. I el mateix del moment ja. Si tu vas a menjar, si tu t'alimentes de coses que realment t'embruten la sang, com punyetes vols meditar? A veure, que m'ho expliquin, jo no ho entenc. Si es poguessin analitzar la sang i veies amb la quantitat de toxines que tenim, ah, i volem tindre la ment desperta, com se fa? Perquè les persones que tenen problemes renals, quan són greus, el primer que fan, abans si separen els dos renyons, la sang s'embruta tan ràpid que el primer que fan és deixar de parlar. Els afecta a la parla. Després, se tanquen els ulls, ja no hi veuen, no poden ni obrir-los, se paralitza el cos. El que fa la sang bruta, sense renyons, i la persona està viva encara, però com que no pot netejar, si no tingués diàlisis, mor. Se paralitza tot, per la mateixa toxina que no s'ha pogut netejar de la sang. O sigui, si això, nos dediquem a tenir uns renyonets molt macos, perquè clar, cadascú tindrà unes bombes, n'hi ha que tenen unes bombes molt potents i podran treure molta porqueria, i n'hi ha que tenen unes bombes molt petitetes i s'entollaran, s'enxamplaran, no podran pixar bé, etc etc, perquè els seus renyons són més delicats. Bueno, si els renyons que ja tens són delicats, no els embrutis més. Clar, si el dimon, embrutem la sang i després volem tindre consciència, volem tindre amor, volem tindre... O sigui, si la part ja, que és la maquinària, tenim el filtre del cotxe de dièsel o de el que sigui, el tenim embossat, doncs, clar, on arribarem? No et dic que influïsqui els aliments a dins del plexo solar, aquí, quan se fa la digestió, hi ha uns canals que porten al cervell. Quan aquest ha menjat massa, el cervell se paralitza. Va més bé, va més a poc. I automàticament... Doncs imagina't anys de toxines al cos. El reflexe se perd. Com volem meditar? Però bueno, una cosa és cuidar allò vull que provem una cosa, Josep, per no allargar-nos amb això.
vull que proveu una cosa. Estigueu en dijuni una setmana i mediteu. Després torneu a menjar tot el que mengeu i torneu a meditar. Veureu que no és el mateix. Llavors, amb tot això embossat, què volem aconseguir? Llavors, per això parlo de la importància de la primera alimentació, que és abdominal, sí? Com dèiem, o sigui, que és dels intestins. Si això d'aquí ja no estem nutrint bé la nostra sang, si la nostra sang és àcida, si el limón té toxines, com volem estar connectats? O sigui, què utilitzem per connectar-nos? Què utilitzem? A veure, aquest és l'antena, aquí, que és el que pensava el pensament, eh? Aquí a l'antena, contacto que contamina y envenena a la persona y sus pensamientos y sus emociones. No menjar, ¿eh? Espera, espera. Avui en dia, quasi... Fem una pausa d'això. Important. No són coses separades. Mental, emocional, físic i espiritual no van separats. Recordem-nos que no és una sola cosa. Són quatre que tenen lligades. Perquè els pensaments negatius... A veure, tornem a fer una pregunta, a veure què us sembla. Una persona que menja el que li dona la gana i té la sang més bruta que una altra, li serà més fàcil d'educar la ment? O no té res a veure, si un té la sang bruta o neta és igual, la ment va pel seu aire. Pues llavors, si jo m'embruto, mira si és així de greu, que segons el que mengem, tinguin més mala llet. I provoca que el nostre nucli, les emocions, se disparin. I aquestes emocions porten a un estat mental on recordo allò que he fet malament, remordiments. Imagineu si té importància. La frase que dius, somos lo que... Per exemple. Però no solo de pan vive l'hombre. Llavors, si jo faig una alimentació molt correcta, faig les emocions molt correctes, tinc uns pensaments més o menys correctes, i m'embolico dintre de la vida espiritual, que vull atendre la vida espiritual, però no respiro bé, la respiració és important. O sigui, si jo tinc tot això molt bé, però la meva capacitat, el meu diafragma, s'ha quedat com una pedra i només fa... i no és capaç de fer una respiració completa, agafant tot l'aire, omplint tots els pulmons, regant tot aquest oxigen a totes les cèl·lules? És important l'alimentació subtil? Sí, però dir-li això, les grans idees, els grans ideals, els grans pensaments, són els que vivifiquen i transformen les cèl·lules d'organisme. No és l'alimentació. El cos de glòria se construeix d'un material de llum, de vida, d'alegria, encara que el cos t'ajudi, però si no tens format d'aquesta ràbia, tampoc podràs aconseguir que tinguis vitalitat, força, quan para, alegria. Quan para amb aquesta estació, t'ho diré. Jo t'ho diré. Encara no hi he arribat. Tinc 70 anys, no, no és la contrària. I menjo... Bueno, no m'hi entenc. Si acceptem el que tu has dit, Josep, com algo que no es pot millorar, doncs està perfecte. No es pot millorar? Sí. Doncs ja està. Doncs és el que intentem. Intentem que el que ja estem fent millorar-ho, no volem dir que el que ens quede, mira jo aquí me planto. No, a veure, continuar, perquè segurament, fa 10 anys enrere, t'hagués dit, jo estic de conya. Jo aquí, per mi això és la felicitat absoluta. Ara te puc dir que estava enganyat. I ara te dic, ara és la felicitat absoluta, però d'aquí 10 anys te diré que estava enganyat. Això és evolucionar. Això és evolucionar. Però, clar, amb aquest punt de l'amor. Només amb aquest punt, que és generós. Ja veia un amic, que era prim així, me feia gràcia a mi, se me feia. No, però, a veure... Carinyosament bé, sempre m'he de fer passar. Fora bromes. La gràcia no està bé, no va bé el cos, la gràcia. Fora bromes, l'important no és una sola cosa. A veure, que el que hem vingut a transmetre, que per arribar a 28 dies de dijú, no és una sola cosa el que hem tingut d'anar equilibrant. No és només el físic.
sinó és la consciència del físic. És del que mengem, del que respirem, del que sentim, del que pensem. O sigui, que jo no nego de que cadascú, per lo que no dient, cadascú té raó. Però és que si ho englobem tot, és que tenim tots raó més encara. Perquè si ho agafem per trossos, està molt bé, però agafem-ho tot general. Dius, és que tot agafant-ho tot general no es dona massa feina. També ho entenc. Però és que... Si és, que estic aquí és per donar els ànims. Per dir, escolta'm, que encara que sembli dur i que sembli costós, dedicar-se 8 hores cada dia a un mateix, porta un altre estat. Ja està. És això, eh? Tenim alguna eina per poder passar el dia el millor possible. No tens sol temps de tenir tu. Jo acabo al matí, a les 4 del matí... Ai, d'on ha anat aquesta impressió? Ai, d'on ha anat aquesta impressió de que només soc jo? No, ah, quin susto! Però no és una lluita, a veure qui té més eines. Jo les dono totes a vostè, a tu. Ja està en tu, jo també n'estic fent. Jo també n'estic fent. Però la paraula és important. Però gràcies a aquesta reflexió de les 4 o 5, no he dormit una vegada, però marxo pel carrer amb el record del que he fet. I a vegades m'he acompanyat amb un lloc. Sí, per exemple. I això a mi me remou de cert. No necessito tantes històries, home. Tantes coses. Si és molt simple. Josep, els pagesos poden vendre fruita. Menjaràs, els que en base poden seguir menjant, tal, tal. Aleshores, gràcies a Déu, perquè si no... Saps quin és el problema allà a vegades? Poder dones amb molt. Saps a vegades quin és el problema? Sí, sap molt per què m'ha portat aquí. Només per xerrar. No. M'ha portat aquí perquè tenim un punt que hem de fer i que el camí principal és reconèixer que tenim un lloc superior. Aquest quan troba el seu origen. Molt bé. M'encanta. Que m'ho recorde algo que tenia que fer que no volem sentir, però que... I que no. Perquè a més és que tenim la raó. Això. És que tenim la raó. Però aquí, tu parlaves d'amor ser sincero, doncs aquí també som sinceros. Clar, molt bé. Madona borratxa. No? Joder, a mi va quedar aquí mi plato de alúbies, clauenes, que estan tal, perquè tal, tal... Quan m'has dit la fruita, jo m'ha tocat la gènesi. Però en cap moment he dit que no em mengéssiu, eh? Jo he dit que no em menjava. És la part divers. Mira, jo us diré, a mi quan parlàvem, de mi l'exemple, fixeu-me en el món curiós. Això és com quan les persones se compren un cotxe. Segur? Sí, hi ha persones que es compren un cotxe de millor i un altre de pitjor. Jo sé casos de persones, i això és real, que es compren cotxe nou i als 3 mesos aquell cotxe fa mania. Però no és de brut, és que està fet pols. 3 mesos, jo coneixo casos. Hi ha persones que compren un cotxe de segona mà. Però això que tinc a dir, primer, que cada persona compra el seu model de cotxe. Però a més, cada persona té una manera de relacionar-se amb el cotxe. Hi ha persones, us dic, això que ho trobem, hi ha una persona, tu compra-li tots els cotxes nous que vulguis, tots, al cap de 3 mesos, estaran tots nous. Dius, què has fet? Dius, que se m'espatlla. M'ha comprat el cotxe, si m'espatlla, no fa ni passen bé. I en canvi, hi ha persones que compren cotxes de segona mà, i milloren, encara està millor que tot. Per això que us vinc a dir, hi ha algo que és espiritual, no és físic, és espiritual, que fa que un funcione d'una manera i l'altre va funcionar. També es posa la presència. Claro. Tan bàsic com això, cuidem-lo tot, però no cuidem-lo tot.
no és tant. És el que diem abans de la planta gran i la planta gran. La planta està fer gran. Habitualment, tots els costos. Amèrica més, eh? Estats Units més, eh? Bueno, però ells són de portes. Aquí, potser perquè és més una tradició. Aquí es menja molt bé. Nosaltres això ho tenim a la Gènesi, a la família. I si no sentís bé, però un té més consciència de lo que li sent bé i a l'altre no li fa ni cas? O sigui, que quan mengem malament, si no, jo menjo algo que no em sent bé. No, és que mengem malament tots. O sigui, que... Però una persona pot estar més... A veure, diverses coses, a veure si me'n recordo de tot. Comencem per les analogies. Lo cotxe és un traje. Lo traje cadascú el tria, dependent del que hagi fet, o li donen, vés a saber, jo encara no hi he estat allà, dependent del que hagi fet o que, del seu karma, no? O de les seves accions passades. La ment és per tots igual. Uns es tindran més fortes, amb més sinapsis, i els altres amb menys. És com dos ordinadors, tots dos iguals, comprats iguals. El que canvia és el sistema operatiu, el que fiquem dintre, les eines que fiquem dintre. Això és cosa nostra. Un pot arribar aquí amb un cotxe estratagat? No, perquè l'ego és el tu que el poleixes aquí. El fabricant t'ha donat consciència. Si l'ordenador és justet, no. Tu vés-li a donar canya. No, sóc informàtic, llavors aquí no et dono la raó. Mira, no, ficaré una analogia més amb un carro, no? O sigui, hi ha una analogia del que és, me sembla que és de la Blavatsky o de la teosofia, que parla d'un carruatge. El carruatge és el cos humà. Això, tamponat un carruatge més bo, amb una roda trencada, vale, el que t'ha tocat, no? Depèn de les teves accions passades. Els cavalls són les emocions. Els cavalls no es donen tots els mateixos cavalls. El que passa és que uns ho sabem domesticar i tenim unes emocions més educades o menys educades o més desbocades. Són els que tiren del carruatge, l'emoció, l'empenta. A dalt de tot hi ha el conductor del carruatge, que és la ment. Aquest conductor neix en blanc, és un full en blanc per tots els humans. La educació que rebem en cada lloc del nostre punt del planeta, per no dir de l'univers, és el que és el que omplim i és el sistema operatiu el que farà funcionar si aquell carruatge i aquells cavalls van en direcció correcta o no van en direcció correcta. I el que hi ha dintre del carruatge, que és el que dona les instruccions al cotxer, és la consciència. Ell està allí, quiet, simplement diu, però si a dalt tenim un cotxer que està borratxo, els cavalls aniran a li doni la gana. Però si tenim un cotxer molt bo, però tenim uns cavalls que fan el que els hi surt, què farà? El cotxer se matarà per dominar-los, però no es podrà educar. Però si el dimon tenim, que tot aquest, el cotxer i els cavalls són bons, però tenim un carruatge sense rodes, doncs, hosti, el que els costa els cavalls de tirar d'allò. Però la consciència no es queixa mai. La consciència diu en la direcció que tens d'anar. No com tens de portar el carruatge, no com tens de portar els cavalls, ni com tens d'estar el que és el cotxer. La consciència diu, aquesta és la direcció. No com tens de fer la direcció. Llavors, si el demés està desmanegat, no rebràs, l'altre està borratxo, no sé les ordres. Llavors, sí? Llavors, aquest d'aquí té d'estar ben, diguéssim, nutrit. I aquesta seria l'analogia que jo em quedaria, no? De la lectura que vaig fer. Clar, tot és important. És important el carruatge, és important els cavalls, és important el cotxe. Perquè el que sí que ens han donat aquest que és, sí? El màster, el que ens dona el màster és la direcció. Però no t'ha dit quants anys ni quantes vides tens d'arribar-hi.
ni quant temps tens de perdre, o quant temps tens d'anar, o com tenen els cavalls accelerats o fluixos. L'ego, l'ego és el que ens empenya a viure. És el que ens dona la, la sensació de tot el que estem rodejats. I a través de l'ego, captem l'essència de lo creat. Però aquest ego pot anar en la direcció que marque aquest màster o pot passar totalment d'en vella. Llavors, el començar un full de ruta nou, en blanc, des de zero, ens dona aquesta facilitat de poder sentir algo. Sí que sento veus llunyanes, no? Millor m'estic equivocant completament amb tot el que estic fent, però ho feia amb tant d'amor, pensant-me que és la veu, que llavors no em genera cap conflicte. Perquè què? O sigui, perquè és diferent. El so, el que dèiem de l'harmònic, de la vibració, de lo que ressona aquí dintre, no és el pensament, no és el pensar, jo estic pensant, jo estic actuant, jo estic movent la mà, no. És algo que te diu, espera aquí. Però no et diu, agafa el blanc, que sigui quatre potes, que sigui, oi, que sobretot que sigui suau. No, aquest no ho diu. Què més dona si és suau, si és aspre, si és el que necessites. Aquest és el, la consciència. Per mi.